Anem. Sí. Sí que va, sí. Sí que va, Felipe. Ja va. Sí. Molt bona vesprada a tots i a totes. Són les 8 i 8 minuts. Anem a esperar-se un parell de minuts i comencem el plenari. Vale, va de bo. Companys, companyes, veïns, veïnes, anem a guardar un minut, per favor. Anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles persones que han sofrit violència de gènere i en especial avui que han assassinat vilment a dos criatures. Moltes gràcies. Passem al ple ordinari del mes de setembre. El primer punt, alguna cosa respecte a l'acte anterior? La donem per aprovada, senyors regidors i senyores regidores. Senyora secretària, la donem per aprovada l'acte anterior. Segon punt, el control de l'actuació dels òrgans de govern. Decret d'alcaldia número 977 fins al 1295 del 31 d'agost i les actes de la Junta de Govern local de la 27 a la 33. Comencem el torn, senyor Andrés, Vicent. Sí, gràcies, bona nit, senyor alcalde. Poca cosa, simplement preguntar per dos assumptes. En primer lloc, perquè se clausura l'activitat de Leonardo García Sucesor S.A. Quin és el motiu per el qual s'ha clausurat aquesta empresa? Entenc que aquesta empresa és la de reciclatge, no? Que és l'última de Silla, i ens agradaria saber quin és el motiu de la clausura. I després n'hi ha un fum. N'hi ha moltíssims requeriments de legalització d'activitat d'empreses del nostre municipi i ens agradaria saber en quins termes o sobre quins conceptes se sol·liciten les llicències d'activitat, perquè m'imagino que perquè una empresa pugui dur a terme la seva activitat deu de presentar o se li deu d'haver donat la llicència d'activitat antes de començar i se li reclama ara. Entonces, ens agradaria saber en quins terminis, a més de 20 empreses, se li reclamen les llicències d'activitat dels nostres polígonos. Què passa? Que estan treballant sense activitat, la gran majoria, sense llicència d'activitat.
i res més. Moltes gràcies. Bé, la resposta ja la donarem també en conjunt, jo crec que el senyor regidor. Estem parlant de la segona pregunta, el per què n'hi ha 20 empreses que segons en els decrets o més, que després d'estar en funcionament, li se requerís la llicència d'activitat. El senyor regidor pregunta com pot ser que estiguin treballant abans de la llicència d'activitat. Li contesta vostè. Sí, no són la llicència d'activitat, això ho tenen clar, és la llicència ambiental. Saps, Andrés? Llicència ambiental, que això no ho tenien encara. Que vinc a dir d'activitat, és... d'activitat sí que ho tenien, clar. No, però anem a veure, per poder tindre activitat deu de tindre també correctament la llicència mediambiental. No, Fins ara tenien, quasi totes les tenien d'activitat, però d'ambientals no tenien clar, no tenien papers, havien aportat el paper. I fins ara estem requerint a totes les empreses que faltaven, requerint-li el paper. Bé, la primera pregunta quina era, senyor regidor? Leonardo? De Leonardo, no? Sí, bueno, la clausura és més o menys de la mateixa perillositat. Perillositat, salubritat i entonces tenen que condicionar-la el que són les normatives bitxes d'ara que no estava condicionada. Estan donant molt llargues, i li ho dic literalment perquè el tema la duia de prop, estan donant llargues des de fa ja aproximadament un any i mig fins a que ja no podem aguantar més. No sé si se'n recordarà vostè la... Perdó, un moment de silenci. No sé si se'n recordaran vostès que a poc es va pegar foc una nau que estava al descobert en l'Avinguda Espioc al final, davant del Molí de les Xiques, es pega foc una empresa que tenia aquesta activitat. Gràcies a Déu que aquesta empresa estava on estava i que damunt no estava techa i no n'hi havia techo, és a dir, que estava en un solar i que no n'hi havia empreses colindants. Pues el mateix perill té l'empresa aquesta que li estic comentant a vostè. La que vostè comenta té el mateix perill, és la mateixa activitat la que fa, de cartonatge, de plàstic, etc. Però tant, que no té la llicència, no té els permisos pertinents, tenim que clausurar-la. Li han donat tot el temps, li han donat massa temps per a fer-ho, però al final no va condicionat i nosaltres tenim que actuar al respecte. Després, subsidiàriament, passen les coses que passen. Què vull dir jo? Que haurà estat... Si té 10 anys i és activitat, els 10 anys està sense complir les normatives de risc d'incendis i de més, era? Possiblement, no ho sé, senyor regidor. Jo sol sé, quan m'arriba el problema damunt la taula, este que li parla té dues opcions. O girar el cap, com si no passara res, i si passa alguna cosa, entonces paga a pueblo, o actuar, i actuar és en contundència, clausurar-la fins a que la tinga en condicions, que és el que es té que fer. Senyor regidor. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, en l'acte 27, en el punt 2.3, és sobre l'activitat d'un almacén de bobines de paper que se li denega l'activitat perquè diu que el sistema automàtic d'extinció no el té, que no hi ha el risc i que tot això es deu a no tindre prou pressió la red d'incendis. Llavors la pregunta és... És culpa d'ells que no tinguin pressió en punta per a l'incendis o és perquè no podem facilitar-la des de l'Ajuntament que tinguin aquesta pressió? Després, en el punt 2.5, es parla de lo que estava comentant, de l'incendi. Així, jo el que passa és que veig que la policia informa el 12 de maig que hi havia material almacenat que tenia en gran quantitat i que era perillós. Després, la Policia Nacional informa el 16 de maig que aunque s'estaven tramitant les llicències, estava funcionant i que no tenia seguretat per incendis i que, a més, podia verte en el terreno els lixiviats, que són contaminants. Això és en maig. El dia 2 de juliol es pega foc i el mateix dia, per el matí, se fa un informe des de l'Ajuntament per a tancar-ho i per la vespre es pega foc, el mateix dia. Però bé, l'Ajuntament fa l'informe per el matí, en concret. Però, clar, es torna a incendiar el dia 16, han passat 15 dies des del decret i en aquesta urgència que s'ha pegat foc una primera vegada no s'ha pogut fer res. Llavors la pregunta és per què en aquests 15 dies no s'ha fet res per evitar el segon incendi. Després en el 2.13,
si hi ha una incoació d'ordre d'execució per a que se valli en el polígono de l'Alter, es valli el solar. I l'únic que es diu és que se té que ballar en 2,5 metres d'altura, però no s'especifica. Se valora en 7.000 euros, però ballar-ho tot, com segons el que diuen les ordenances municipals, que té que ser en paret de bloc, lluïda, dos cares, el que diuen les ordenances, o en una valla tan sols complix. Després, en el 3.2, es parla de la compra del vehicle per a vigilància rural, en la que a soles se li demana preu a una empresa, no se li demana a més empreses. Està clar que estem per baix dels 15.000 euros, 14.930, i perquè no se li ha demanat i no s'ha comprat a una de les empreses de Silla, o se li demana preu a una empresa de Silla. Després, en l'acte 28, en les ajudes a rehabilitació de la Torre Musulmana i Museu, s'han sol·licitat 285.000 euros, però en el decret 1003 de Conselleria valora els treballs en 123.000, un 43%, en què s'explica per què es deu ixa baixa. Sé que s'ha recorrit i se li demana que siguin els 285.000, però si ens poden explicar per què a baixar més de la meitat Conselleria l'ajuda, si és perquè els treballs es valoren menys o perquè no pot donar tanta ajuda. Després, en l'acte 29, en el 2.1, està el pago a la UTE de la piscina coberta. S'han executat tots els treballs que tenien que fer, perquè en el contracte ficava que en els primers mesos o primer mes s'havia que executar unes obres de millora. Sé que no s'han fet, perquè ja hem parlat en aquest plenari diverses vegades, que primer tenia que eixir l'altra empresa per a poder fer-ho. En aquest cas, si no s'han fet els treballs o si s'han fet, per què se li paga a la UTE? Després, en el 3.1, també en piscina coberta, se li paga a la UTE 17.886 i no s'han fet els treballs. I a més, hi ha un deute, els treballs estan valorats en 34.441. Això no s'ha fet, però en canvi se li paguen 17.886. Perquè se li paga per unes millores que ha presentat l'empresa, que no sé si les millores també les té que pagar el poble o són les millores per a l'explotació, per a poder donar una millor activitat, però en canvi encara no s'han fet els treballs de 34.000, però sí que li paguem 17.000. I després en els decrets, en el 992, veig una modificació de l'assignació subvenció impulsa Silla en el que hi ha una renúncia de todos iguales, todos diferentes, a la seva ajuda de 1.000 euros, i ara que ens explicaré un poc el que ha passat així. I ja està, això és. Gràcies. Comencem pel final. Senyor regidor, impulsa Silla. Bé, l'impulsa Silla, com bé sabeu, és un projecte de participació i n'hi ha uns 5.000 euros per a financiar-ho. Són uns projectes que se van a realitzar ara. Vostè està preguntant pel de Telehorta? En el decret 992 diu que hi ha una renúncia per el todos iguales, todos diferentes, que renuncia, sí, a la seva ajuda de 1.007 euros. Correcte. I aquesta renúncia és degut a que les persones que van plantejar el projecte simplement han renunciat perquè se'ls ha fet massa gran tot el que era la gestió administrativa de la qüestió. Era gent inexperta i sense experiència en la qüestió administrativa, i quan s'han vist en tota la qüestió de lo que implica justificar gastos, etcètera, etcètera, se'ls ha fet molt gran i bàsicament han dit: mira, pues renunciem a la subvenció i ens evitarem problemes per totes les bandes, perquè a lo millor ells no podrien complir i nosaltres, pues, clar, no tindríem el que esperava el poble com a retorn d'aquesta subvenció, i bàsicament han sigut ells mateixos de motu propi els que han renunciat. Està contestada la seva pregunta? Gràcies. Sí, senyor Valentín. Sí, jo tinc apuntades dos. Una és la referida als fondos FEDER,
que inicialment la subvenció que es va concedir no era la que nosaltres havíem demanat, per una qüestió de que a l'hora de fer la petició, puesto que nosaltres hauríem de justificar l'altre 50%, se va entendre mal, però bueno, no hi ha cap problema, està ja solventat i realment ja tenim la resolució definitiva en la que l'Ajuntament té la concessió dels 280.000 euros. Ahí estem treballant respecte d'un projecte al voltant dels 600.000 euros, en la que el 50% pues, l'Ajuntament el traurà a través del Fondo FEDER. Però era única i exclusivament un tema administratiu, però que ja està solventat. I després crec que havia preguntat vostè respecte de la pressió de la red, de per què haurien de ficar-se algun grup de pressió les empreses que porten algun tipus d'activitat. I és que nosaltres en la xarxa d'abastiment treballem en una pressió tipus i a partir d'ahir qualsevol empresa que per la seva característica, qualsevol edifici que per les seues característiques necessita una pressió superior a la que tenim a la xarxa, ja és a partir d'ahir en la que automàticament deuen de ficar el seu grup de pressió. La xarxa en cap municipi treballa pressions superiors perquè suposaria un problema de generació de rotures. Moltes gràcies. Senyor Cuenca, el tema del vehicle. Sí, gràcies, senyor alcalde, bona nit. Bé, el vehicle que se compra per a la policia rural és un vehicle concret, és a dir, un todocamino, en un preu concret, que són menys de 18.000 euros. En si ja no hi ha ninguna casa de cotxes que tingui aquest tipus de vehicles, que és, bueno, si en si està la Peixot, fent marca, però no hi ha aquesta, no tenim ningú concessionari més. I no hi ha tres ofertes perquè quan una entitat pública compra un vehicle, no el compra el concessionari concret, sinó que el compra a l'empresa concreta, és a dir, en aquest cas ha sigut un Dacia Duster, si no m'equivoque, doncs clar, demanes tres ofertes i les tres ofertes són les mateixes. Doncs vas al que més propet està, doncs pot passar la revisió més ràpidament. Per això mateix s'utilitza aquest procediment. Senyora interventora, li pot contestar vostè la desviació de la diferència dels diners de la piscina coberta? Per què s'ha pagat i encara no han fet els treballs? Hace referencia a un restablecimiento del equilibrio económico porque cuando la empresa entró en las instalaciones se encontraron que las instalaciones, debido a las deficiencias con las que salió la anterior concesionaria, que ha sido objeto se ha tenido en cuenta la liquidación, la empresa tuvo que hacer una serie de reparaciones, adquirir una serie de maquinaria que no estaba en las adecuadas condiciones para empezar el servicio en los términos que marcaba el pliego. Y, por tanto, aun habiendo ellos solicitado una serie de gastos, se le estima solamente parcialmente y a su solicitud de compensación con las mejoras que tienen que hacer, que tenían que hacer en virtud del pliego, se les dice que no, que las mejoras a las que estaban obligados en virtud del pliego subsisten y tendrán que realizarlas que están pendientes todavía. Pero lo que sí que se le ha estimado es esa cantidad, que ahora mismo no recuerdo, pero sí que sé que es parcial, no se estima totalmente todos los gastos que pusieron de manifiesto al ayuntamiento. Luego lo otro es el pago del primer cuatrimestre, que es independiente del expediente de restablecimiento de equilibrio económico y que obedece a la compensa, a la diferencia, es un servicio que no se cubre con las tasas y por tanto el ayuntamiento anualmente le da una subvención a la explotación y que se paga por cuatrimestres y el pago era del primer cuatrimestre. Bé, respecte a la nau aquella que es pega, bueno, la nau no, el solar aquell que es pega a foc allà al final de l'Avinguda Espioca, que és enfront del moll de les xiques, efectivament es pega a foc per primera vegada i després el que va fer és que se va reactivar el foc als 15 dies. La primera vegada que es pega a foc es va demanar tota la paperassa, haver tota la paperassa a l'empresa per a que la presentara i en aquest interval de temps, que és el que vostè diu, jo no creia en les casualitats, fins que aquell dia vaig creure en les casualitats, és a dir, de matí
la senyora tècnica xurica d'esta casa clausura clausura la empresa i per l'esprà torna a revivir el foc, d'acord? Però està totalment clausurat i ja estan emportant-se tot el material d'allí. Després, hi ha alguna cosa més que vostè ha preguntat? Sí, havia preguntat sí? El perlo del ballat, que ah. Si li requereix a lo de l'alter. Ara li contestarà el regidor pertinent, competent. Sí, se m'havia oblidat contestar. Havia preguntat vostè respecte al tipus de valla que s'utilitzava, no?, per al tema de les parcel·les. Ahí jo crec que bueno, l'ordenança marca clarament quin és el tipus de vallat i estem al criteri del tècnic. O sigui, el regidor en cap moment tria el tipus de tancament. Després estem en el grau de compliment per cada un dels titulars de les parcel·les en el que pues, entrem en la batalla de fer-les comunicacions per a que d'alguna manera se doni per compliment, no, el tema de l'ordenança. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, bona nit. Un incís, de vegades l'ordre sí que importa el que cada dia fem així en el minut de silenci. Si el suïcidi fora al principi, a lo millor s'estalviarien innocents morts, segurament. Sí que seria interessant el canvi. Nosaltres tenim una sèrie de preguntes, algunes ja estaven per ahir. Era en juliol, li preguntàvem preocupats per la situació de lo que anava a ser una planta o de magasamatge de gas per l'Alteró. Estem en setembre, hem vist de... Vostè va comentar que li havien requerit tota una sèrie de papers i de més. A data d'avui, si ja s'ha anul·lat o en què procediment està, perquè com li donaven 15 dies i si no s'hi anul·lava, pues, quina és la situació real d'ara. Voldríem preguntar una sobre el club de piragüisme, sobre en altra alta de la Junta de Govern, però si ens remeten el conveni, deixaria la pregunta i estudiaríem el conveni. És que fa referència al conveni, fa referència al conveni a una sèrie de punts. Entonces, és si vostès ens remeten el conveni, ho llegim i així no la pregunta potser ja no té sentit. Demanar-li que el conveni en el club de piragüisme es faci una còpia. Després teníem, bueno, el juntarem en una altra que no coincidissin o nosaltres no el trobem. Ens ha cridat l'atenció i per això preguntem si per una partida de subministrament de plantes per al Carmen Valero de vora 8.000 euros. Nosaltres creiem que tota la ornamentació de la zona i tota quan s'arreglava la zona anava les plantes, igual que va l'estimatge, va tot això. Com ho tenim ahir? 8.000 euros? Pregunte, per això a mi m'ha sorprès que tinguem que tindre una partida quan se suposa que del disseny i dels estudis que vegérem algun dia pues anava tota una sèrie de plantacions i aquest tipus de coses. Bueno, si no és així, pues li pregunte i vostè ho comenta. Després voldríem saber, perquè n'hi ha dos partides, que és, una és el servei de la Junta de Govern del dia 3 d'agost, una és del Servei d'Assessorament Europeu i l'altra és la coordinació material de difícil, jo crec que estan relacionats, el Servei d'Assessorament Europeu, vora 16.000 euros, i coordinació material didàctica del projecte anglès intercultural. I està en uns 8.000 euros. Hem mirat i van encàrrecs a la partida de la ponència d'infància, joventut i tal. Si això té que veure en projectes europeus, per què va a partida o és perquè la partida europea ja s'inclús ahí en pressupostos? Perquè a nosaltres s'ha estranyat que aquests dos estudis o aquests dos primer, que de què va la cosa, perquè se gastem 8.000 euros ahí, i després si és que té que veure en el projecte europeu i en pressupostos o no. Demanaria que s'explicara per què la urgència en, i el lloc, perquè el servicio de plataforma de la administración electrónica para la sede electrónica, aportar transparencia, pum, que se saca a contrato, se tarda tan poquet en l'adjudicació i se fan vacances.
sigui, si és per una qüestió d'urgència, si és perquè ja se tenia clar, perquè sí és. El dia 20 s'aprova per la Junta, el 20 de juliol s'aprova per la Junta de Govern l'expedient de contratació. El 23 de juliol se passa al perfil del contractante o a la plataforma. I el 10 d'agost ja la mesa de contratació està adjudicant. En 17 dies hem adjudicat un contracte de 141.000 euros en plenes vacances, última setmana de juliol, primera setmana d'agost, i lògicament, clar, se presenta només una empresa, que és la que se l'adjudica. Si podrien explicar-nos la curiositat que nosaltres tenim, per què se fa això en dues setmanes de vacances, en dos mesos, i no s'ha esperat que poguera haver més competitivitat, més concert, o, bueno, en 17 dies. S'estan fent unes obres o adequant uns despatxos en la nau jove. I mira la partida d'on venia i ve de l'habilitació del local de la biblioteca en pressupostos. Volia que s'explicara, és a dir, com una qüestió que està en pressupostos que diu 18.000 euros per a habilitació i liquidació de la biblioteca posada en funcionament, després s'utilitza per a despatxos en la nau jove i no tenim coneixement de ninguna transferència, ninguna, diners d'una partida van directament a l'altra. Voldríem saber si ja la qüestió que teníem amb l'abogada de la dona ja està tot resolt o en quina situació es troba, perquè quan pareixia que tot estava resolt, ara en un decret hem hagut de pagar vora 8.000 euros de quotes de la Seguretat Social des de l'any 2014 al 2017. És a dir, 2017, ja estàvem vostès també, ahí. Dos anys, és a dir, i quina situació se troba i per què hem pagat això? Si ja estaven vostès, si tot això estava solucionat, per què continuem pagant algo? I bueno, pues a veure si ja està. En què hi ha dos contractes, en un que s'explique tenen relació, què és el disseny guia didàctica temporal València en vinyetes? Si podríem explicar-lo, això què és? Perquè s'han gastat vora 600 euros en el disseny i vora altres 450 en el muntatge. Si algú ens explica què és això, pues si posar a silla, jo diria posar pasilla, però posar València en vinyetes, pues, si és que participem en alguna cosa, bueno, el que siga. Aquesta és la disseny, ja s'ha preguntat. Si podria explicar-nos, i a la vegada també s'entenem tots, de quina és la situació de la nova tresorera o tresorer, que posa aquí acumulació de tasques, i si ens informem de què és això d'acumulació de funcions, i què dies o què no dies, i també el personal del poble s'entera de que, quin dies o què no dies està. Vale, deixem esta. I després si voldria que ens explicara, bueno, si és aixina o no. Sempre hem escoltat, i estaven d'acord amb vostès, de que ningú treballador de la casa, vinguera d'on vinguera, del servei, del personal d'emergència social, tot el que fora, vostè sempre diu que se cobrava, no cobrava menys, o al voltant, de 1.000 euros. Si tots els que estan entrant en tots els programes, que hi ha un fum d'ara del servei, i esperem que se mantingui i que després no vingui la retallada i se quedem ahí en coses totes perdudes, però bueno, si totes les persones que estan entrant estan en aquestes mateixes situacions o ja no, perquè són molts, o sí, o bueno, m'agradaria escoltar-lo i així de, pues, podem fer coses. I després hem tingut que nomenar, quan dic vostès que nomenar, a un auxiliar administratiu, diguem, de fora del poble, perquè en el poble no n'hi ha, diuen vostès, perquè a la bolsa està, no hi ha ningú. I no hi havia ningú en treball similar, igual que fan altres vegades, que no agarren d'esta borsa, d'esta, i com és un treball similar, paregut, no sé què, i van... Sí, nosaltres l'hem llegit, aquest tipus, no ficant a ningú no toca, no, sinó col·locant a la gent. No hem trobat que hem tingut que anar una borsa de fora. I bueno, deixem, perquè si no, vale. Ja està.
Comencé jo per al final, com són dos de personal, i contesto jo directament. Respecte a lo que vos estava comentant d'auxiliar administratiu, efectivament estem fent una bolsa. Quan entrarem ací no n'hi havia absolutament ninguna bolsa. Tingueren que crear pues, totes aquelles categories i tasques que se feien en aquest ajuntament, només que n'hi havia una bolsa que era de conserge, que encara va per ahí rodant, de tot el que no hi havia absolutament res. Hem tingut que crear bolses absolutament de tot. Aquesta última que estem creant és d'auxiliar administratiu. Entonces, durant aquest procés d'auxiliar administratiu que este matí s'ha fet i s'han presentat 156 persones, de la primera prova eren 500 i pico, la veritat és que és un treball prou ingent al respecte, pues, el que sí que hi ha una curiositat en aquesta casa, i la vaig a dir així perquè la sapien tots, així en aquesta casa no hi ha ningú auxiliar administratiu, així són tots administratius. En aquesta casa són tots administratius, no hi ha auxiliar administratius. Per tant, per a fer la tasca que vostè està dient, que és d'auxiliar administratiu, no hi havia ningú que poguérem ficar-lo ahí, per tant, tingueren que recurrir a una bolsa, com fem molts ajuntaments, que ens estem demanant bolses per a poder pues, complir en la llei. Si fa falta un tècnic X de lo que sigui, nosaltres no el tenim, bibliotecari, per exemple, nosaltres li demanem, per exemple, un exemple molt clar. Bolses de bibliotecaris no hi ha gairebé ningun puesto i si ja en tenim una, pues els ajuntaments ens en demanen i nosaltres li donem la bolsa. És legal això. Nosaltres vam fer el mateix en auxiliar administratiu. Però bueno, és un treball que fan els tècnics directament, els polítics no passen per ahí. La pregunta que vostè fa jo l'entenc, però no hi ha ningú per a cobrir-lo. Després n'hi ha una altra cosa que sí, que estava vostè preguntant respecte al jornal, no? El que parla o el govern en el qual jo estic, nosaltres teníem clar que per a tota aquella persona que entra ací a treballar en els programes que nosaltres farem, per exemple, el programa que fem nosaltres, que vostè ratifica o no en el pleno de pressupostos, el d'emergència social, per exemple, tenim clar que nosaltres el que no anàvem a fer és pagar ni 600, ni 700, ni 800, ficarem un sou digne, entre cometes, que era de 1.050 euros, d'acord? Tot això nosaltres en continuem fent en tots aquells programes en els quals ens deixa Conselleria o l'Estat espanyol, ens deixa en eixes bases, ens dona una quantitat, nosaltres eixa quantitat la llarguem a 1.000 i pico i fiquem després la gent. N'hi ha un programa que es diu programa Avalem Jovens, que no ens deixa fer això. Aquest programa Valent Jovens és l'únic que no ens deixa. Aquest programa te diuen, jo li dono a vostè el 60% del jornal d'un jornal i és el màxim que li dono per cada persona que vostè me demana. És a dir, si vostè me demana una persona, jo li vaig a donar a vostè 840 euros. Si me demana 10, li donaré 8.400. I jo li pregunte, i si me demana 8, no puc repartir els 8.400 com en altres programes per a donar-los a 8? No me deixa. M'entén, Antonio, el que estic dient-li? Per tant, és una polèmica que estem tenint així ara, però no depèn de nosaltres. Què és el que fan altres ajuntaments que estan un poquet en una solvència econòmica millor que aquesta? El que fan és que ho fiquen de la seva bolsa pressupostària i incrementen aquesta partida. Aquest ajuntament, avui per avui, no pot fer-ho. L'espírit que té aquest equip de govern és crear empleo i tot allò que veu agarrem, d'acord? Però si no s'ha fet és per això, perquè les altres, com per exemple tenim el pla d'emergència, l'Encor, els tallers d'ocupació, el PEC, inclús l'agrícola, i sí que te diuen, ahir té vostès diners, vostè contrata, i nosaltres diguem, bueno, pues mínim 1.050 euros i a partir d'ahir fem els números. ¿Vale? I això és la contestació que jo li dono, i que sí que més a mal no poder pagar més a aquests joves, però ve tasat i aquest ajuntament per ara no pot pagar més. També és de veres que l'espírit d'aquest projecte es diu Avalem, que és donar un primer empleo. No són homes i dones que tenen una família, etc. M'entén o no? Estem parlant de xavals joves que l'espírit d'Avalem és que agarren experiència per a després poder anar a altres empreses. Val? Anem a continuar responent a les seues preguntes. I jo li vaig a contestar l'última, que és sobre el tema dels 15 dies. No, perdone, lo de que vos estava comentant respecte a l'empresa de productes de gas, correcte? Productes de gas,
sí, continuem exactament igual, li han requerit, vostè que donaré, vostè, claro, al final mos duran contenciós, com jo li vaig dir a vostè, però nosaltres anem a tancar-nos en les nostres. Nosaltres estem ara tractant nostres, els informes tècnics que diuen que no és legal, ells diuen que sí que són legals respecte als informes a les ordenances supramunicipals, però nosaltres se tanquem en banda com varen fer-me l'antena. Creguem que l'interès del poble és no tindre aquesta empresa així i quan mos duguen al juzgat, pues, sabrem qui és el que guanya. Anem a continuar responent a les preguntes. Si vol vostè, senyor Cuenca, ne tenia dos. Dos, sí. Mira, la primera era la del tema del València en vinyetes. Hi ha una exposició baix, en l'antesala de baix. Sí, i el que se pretén és que aquesta exposició és gratuïta. El que passa és que se tracta de que cal un poquet de sobretot a la gent estudiant i demés. Ho farem a l'escola d'estiu, se va dissenyar una guia, uns comptes, unes explicacions a un nivell escolar, evidentment, i dissenyem, implementem i etiquetem nosaltres, a dir, com si el copyright fos nostre. No? La intenció és que aquest tipus de retrospectives històriques puguen seguir vinint a aquest poble, perquè són interessants, perquè a més va en vinyeta, el qual a la gent escolar, a la escolar li pega més, si quedem això com a patrimoni, poder reeditar-ho, poder refer-ho, inclús fer, la intenció serà que es comença el col·le, fer una espècie de tasca, implementar-ho en la torre, en el museu i demés, per a que la gent més menuda del nostre poble comença a agarrar un poquet de consciència històrica, no? De València capital, que era el que era esta, però bueno, per extensió, per tot el que afecta a Silla, que l'exposició que quan s'inaugura que ha demostrat que estem molt pendents, no?, de lo que era l'àrea. I per això, pues, bueno, val la pena gastar 100.000 euros, però tens un fons que pots multiplicar tantes vegades com vulguis, perquè la història, per sort, no canvia tant, i la podem utilitzar. I respecte de la tesorera, no?, que era la segona pregunta que em feia el senyor Navarro, bé, sabia que tenien que, per obligació, portar una tesorera habilitat nacional als ajuntaments, perquè ja per llei no podien fugir d'aquesta premissa. Farem consultes perquè bueno, s'obrirà una bolsa de concurs i demés. Claro, això ha obert el camp tant que no n'hi ha prou tesorers. Entonces, si ja no és un poble que vol que pagui molt bé perquè la gent no té moltes ganes de vindre, no hi ha hagut moltes peticions. Que hem optat per una proposta que també se permet per llei, que és acumular, i ve la tesorera, és Sílvia, que és la tesorera titular de Catarroja, li paguem el 35% de la jornada, estarà dimarts i dijous a disposició i sempre que se li requerisca en comissions o qualsevol cosa extra, fent aquesta llavor i aquest planejament. Tal com vam dir en la comissió informativa, s'està preparant un pla de tesoreria d'ací a final de legislatura per intentar cobrir sobretot el taló d'Aquiles, no?, que tenim el pago a proveïdors, que és el després vindrà la data, no?, a quant estem pagant i demés, però bueno, dona una altra perspectiva perquè bueno, és una formació diferent, una amplitud diferent, unes ferramentes diferents i demés. I com que no podem fugir de tindre-la, doncs pues, aquesta opció és la més econòmica i la més plausible. Moltes gràcies, senyora Raquel. Tenia vostè un parell de contestacions. Sí, era respecte de la pregunta sobre el servei d'assessorament de projectes europeus. És cert que el nostre ajuntament és capdavanter a l'hora de gestionar projectes europeus en l'àrea de joventut des de fa molts anys. També darrerament estem gestionant en l'àrea d'educació. El projecte concret que se referís és l'Intercultural Cooking, que és el que estem fent amb 4 municipis més de la Unió Europea i que consisteix en fer una unitat didàctica, un receptari del món, en base a receptes de diferents procedències. La primera pregunta sobre un pagament concret suposa que serà la provisió de fons per al viatge de setembre que han fet els professors de l'Escola d'Adults Alemanya per a poder sufragar els seus desplaçaments. Ja sap vostè que aquestes despeses estan implementades dins del projecte europeu, subvencionades al 100% per la Unió Europea. Respecte de la contractació del servei d'assessorament, pues la nova llei de contractes ens obliga a tindre totes les relacions contractuals amb empreses mitjançant un procediment i una contractació directa i això ha sigut la voluntat, ampliar aquests serveis cap a altres àrees. Crec que també estan treballant ara en l'àrea d'ocupació per a buscar projectes europeus,
participació i joventut i educació, que són les àrees en les que l'empresa ens va prestar el servei d'assessorament europeu. Respecte de la quantia, indicava que eren 16.000 euros. Jo li puc assenyalar que en el que portem de legislatura el nostre poble ha optat en projectes europeus per damunt dels 200.000 euros. Entre un dels projectes que vàrem optar dels projectes europeus CAU, el SASTU, més l'Intercultural Cooking, que són 54.000 euros, més els tres projectes europeus de joventut, que estem al voltant de la xifra dels 25.000 euros. És a dir, si realment aquests 16.000 euros ens aprofiten per a que revertisquen amb una major inversió i projectes europeus, pues, al final 16.000 euros en comparació amb totes les subvencions rebudes, pues, és la feina de tramitar i contactar amb altres organitzacions d'àmbit europeu, com el nostre ajuntament, que estan en la línia de crear projectes comuns. Senyor regidor, li contesta vostè a l'abogat de la dona, també? No? És per aclarar, perquè podria aclarar. Nosaltres no entrem en la bondat o no de l'assessorament, hem preguntat i ja està, abans no el teníem i hem rebut 200.000 euros, és a dir, que podíem estar sense tindre-lo i també no. La pregunta era per què aquestes dues partides se pagaven les dues, tal com està ahí, des de la partida de ponència de joventut i demás que estaven pressupostos. És a dir, si la primera ja entenc que sí, perquè és creada nova des de la casa. La segona, si se deu al projecte aprovat des d'Europa, no té sentit que la paguem des d'aquesta partida, era la pregunta. El que a mi em va crear l'atenció és que per què les paguem d'aquesta partida si la segona és d'Europa, perquè se pagarà d'aquest projecte. És que se paga des del mateix lloc, però bueno, ho mirarem i ja està. Suposo que per a poder generar la despesa cal disposar d'una partida, se pot dir projectes europeus o joventut. No sé concretament per què s'ha carregat en aquesta partida. El que sí que tinc clar és que després, quan una subvenció entra, encara que se faci aquesta despesa sobre una partida, genera el crèdit. En tot cas, també és cert que l'Intercultural Cooking, el projecte europeu, sí que és molt anterior al contracte actual. Aleshores, sí que estaria fora d'aquest assessorament concret, este servei d'assessorament, perquè és previ i de la manera de funcionar com estàvem fent fins al moment. Vale, moltes gràcies. De l'abogada de la dona, vol vostè contestar com encara està en procés això? Recorda la pregunta? Sí, és que això és una sentència judicial, ni més ni menys. Contesta vostè si vol. Són els salaris de tramitació, si no recorde mal. Fins que se dicta la sentència, fins que a ella se li amortitza la plaça en l'Ajuntament a través d'este plenari, fins que finalment el jutge dicta sentència. Per això, quan nosaltres entrem a governar, ens trobem que el que estava pendent encara d'una sentència definitiva, on ella reclamaria també els salaris de tramitació de tots aquests mesos en els que ella ja no treballa en l'Ajuntament, però el litigi està obert a falta de la sentència definitiva. Entenc jo que se referia... jo crec que amb els salaris de tramitació acabàvem, per recordar la xifra, pues, un servei que a l'Ajuntament de Silla li costava 400 euros més i que feia l'assessorament a moltes dones i també infants en situació de violència de gènere. Pues a hores d'ara pues ja portem gastats uns 78.000 euros, si no recorde mal, els que tindrem que sumar-li els salaris de tramitació, que esperem que en això s'acabi tot. Sí que la bona notícia ens la podria donar també la regidora de Benestar Social, perquè per la delegació de competències de la Conselleria de Polítiques Inclusives anem a poder disposar d'un advocat o advocada a temps parcial per a poder fer aquesta tasca que feia la nostra advocada de la dona amortitzada per l'anterior govern del Partit Popular. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Melero, el tema dels arbres, per favor, del Carmen Valero. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. El tema dels arbres és el projecte, és el que se va fer en aquest ajuntament en el seu moment i no estava inclosa la jardineria.
hi ha projectes en els quals venen inclòs a la jardineria i hi ha projectes que no estan inclòs a la jardineria. Per exemple, l'últim que hem fet, Avinguda d'Alacant, no està inclòs a la jardineria. Està inclòs tot el mobiliari urbà, faroles, bancs, maceters i demés, però tot el que és verd no. En el cas de la multifuncional és el mateix. Estava inclòs en un projecte el que era la plaça i en l'altre projecte el que era l'edifici. Una volta acabant en la plaça, que se mos va quedar encara el tros aquell de més, és quan varen poder començar a fer tot el tema de jardineria que no entrava dins del que estava pressupostat. Era simplement pedra i ciment. I bueno, pues 8.000 euros efectivament és el que va costar acondicionar pues, tots els panyols que tenim allà davant. Moltes gràcies. Senyor Salvamestre, per favor. Gràcies, senyor alcalde. El senyor Navarro ha fet dues preguntes que jo puc contestar. La primera d'elles pregunta sobre els terminis del procés de contractació i adjudicació del tema de l'administració electrònica. Jo és una pregunta que com a polític no sé si li puc contestar perquè és una qüestió molt tècnica de contractació i suposo que si algú entén com van els terminis i com se van complint les diverses fases és l'àrea de la Secretaria Municipal que sí s'encarrega de contractació. Jo no li sé dir, realment, no controlo, és una qüestió molt tècnica. No li sé dir més. El que sí li puc dir és que probablement vostè s'equivoque perquè el 10 d'agost no s'adjudica. Crec que s'equivoca, no ho sé. Probablement sigui un requeriment o alguna qüestió així, perquè precisament aquest contracte està encara a punt d'adjudicació definitiva. O pot ser la proposta de la mesa de contractació. Vale, però això encara no està adjudicat definitivament. No? L'adjudicació definitiva passa per junta i se firma ja políticament, vale? Però això encara no ha plegat. Per tant, no s'adjudica el 10 d'agost, encara estem a punt d'adjudicar i estem ara a final de setembre. De totes formes, jo la qüestió dels terminis ja li dic que és una qüestió molt tècnica i que no sé per què, si ha anat més ràpid o ha anat menys ràpid, no ho sé. Jo penso que s'ha complit en la legalitat i si vol, vostè vol que se li faci un informe tècnic, sol·liciteu a l'àrea tècnica, no? Perquè la gent també ha d'entendre que hi ha una diferència entre diguem, la instància política, que té unes determinades competències i responsabilitats, i després n'hi ha un apartat tècnic de l'Ajuntament que fa les coses, segons els funcionaris saben, a regular llei i normativa. O sigui que ahí jo no li puc donar més explicació. Després, sobre el tema de la pregunta que fa vostè de les patxos de la Nau Jove, mira, li vaig a confessar una cosa. No sé exactament, perquè això ho gestiona jo, el com vam treure els diners d'aquesta partida. I van ser 8.000 euros. I això 8.000 euros jo li puc dir que recorde exactament d'on vaig treure'n 2.000, que van ser de la partida de comunicació institucional, d'on se paga el punt. I després els altres 6.000, jo ara mateix no li posaria la mà en el foc, d'on es va treure, crec, que es va treure de la partida de despeses diverses de la qual se paga lo de l'aula al carrer, que després l'hem reposat recentment injectant crèdit de la subvenció que hem rebut dels 5.000 euros que hem rebut per qüestió de participació. Aquestes subvencions, quan les reps, és que tu ja te'ls has gastat els diners, justifiques els projectes que tu has fet i te donen diners per a diguem, cobrir els gastos que tu ja has fet, les despeses que ja has fet. I les despeses que ja han fet, ens han donat 5.000 euros perquè les hem justificat i els ha aparegut molt bé el projecte a la Generalitat. I aquest crèdit l'hem injectat altra vegada en la partida despeses diverses per a poder contractar precisament lo de l'aula al carrer. El que passa és que amb lo de l'aula al carrer al final se va partir entre 2018 i 2019, no feia falta tant de crèdit sinó tan sols la meitat. Crec recordar que vaig jugar en aquesta partida de despeses diverses. Ara, el que sí que li puc assegurar absolutament és que no vaig ser de la partida de biblioteca. Això vostè ha dit que ha rastrejat d'on ha eixit aquests diners i ha dit que sigui de la partida de biblioteca o de mobiliari de la biblioteca, no recorde bé. Això li puc assegurar que absolutament no és aixina i no sé d'on se troba aquesta informació. De totes formes, jo penso que les explicacions que li ha donat són suficientment rigoroses. Sí, sí, senyor Navarro. Sobre la primera qüestió, els tècnics fan la seva tasca, però són els polítics els que decideixen quan se trau algo per a contratar. I nosaltres, del 23 de juliol se trau a la plataforma i en el 10 i el 10 d'agost se procedeix per la mesa de contractació, que són de 7 dies. Ningú més pot presentar-se, que després se tarda 20 dies en adjudicar o no, i si només hi ha una empresa, pues està clar, hi ha aigua. El que nosaltres preguntàvem és per què era l'urgència de fer-lo en 17 dies i en temps de vacacions. Aquesta era la pregunta, política, no tècnica. I mire vostè, jo
jo llegeix els papers que vostè em dona, si vostè s'ho fa mal. Reforma despatxo de la nau jove, encàrrec a l'aplicació pressupostària 632.9330. Això equival a biblioteca. I ara vostè pot cantar missa o dir totes les lletres que vulgui, jo què vol que li diga. Sí o no, senyor? No. Entonces, ¿qué corresponde? ¿Puc contestar, partida, senyor alcalde? Partida 632.9330, és el que posa en este paper. No, però si està dient que no és la intervenció. Puc contestar ja, l'ha emboscat i posa liquidació, habilitació, local, biblioteca. Salvo que s'hagi canviat. Que lo va a aclarar primero la señora interventora y seguramente será mejor que un técnico lo aclare, como usted bien ha dicho. Correcto. Antes. Claro. Apriétale ya el botón. Modificación de pleno. Y la partida 9330 son edificios municipales y... Seguramente, a lo mejor, en esa partida venía un proyecto que podía ser la biblioteca, pero la 9330 habla de es edificios municipales, no es de biblioteca. Puede ser que sea, pero de todas maneras, esa modificación, creo recordar que es tramitación plenaria, vino a pleno. Vino a pleno, sí. ¿Quiere usted aclarar algo? Sí, no, en primer lugar, dile al señor Navarro que eso no es un debate y que si usted considera que els polítics som responsables de com són els terminis administratius, vostè s'equivoca. Els polítics poden prendre la decisió de fer una contractació, però després els terminis, tal com se van complint, seguien per la normativa, i això és una qüestió merament tècnica que se gestiona des de l'àrea de Secretaria Municipal de Contractació, que és qui du contractació en l'Ajuntament. Els polítics no podem alterar els terminis legals que estan establerts per a la contractació. Se decidís quin tipus de contractació s'ha de fer i a partir d'ahir el procediment és completament tècnic. Per tant, si n'hi ha més o menys dies, li puc dir que això no depèn del polític i que això dependrà de la normativa en qüestió. I després, si la interventora li està dient que aquests diners no han eixit de biblioteca, jo penso que no n'hi ha res més que dir. Jo li he fet l'explicació d'on eixen aquests diners. Li he assegurat 2.000 euros dels 8.000, que això sí que li asseguro completament. I dels altres 6.000 crec que és el que li he explicat. I ja li dic, en tota humilitat, no estic absolutament segur perquè ho vaig gestionar, no sé si va ser en maig o abril, i està l'estiu per enmig i jo ara no me'n recordo exactament. Però si vostè tant no ho vol saber, passa una consulta per escrit i li ho donaré en tot rigor i detall. Si és que no és cert el que li he dit, que jo trobo que sí. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí. Ja no queda... Sí, bueno, queda només dir que el que vos estava comentant, senyor Navarro, no li estic dient a l'ordre, senyor Navarro, estic dient-li que el que vostè ha dit del tema de piragüisme del conveni, el senyor regidor demà parlarà en el tècnic pertinent i li passaran per correu electrònic, ¿vale? A tots els membres de l'oposició. Vale, moltes gràcies. Senyor Simeón, li queda alguna pregunta per fer? Sí. Sí. Gràcies, senyor alcalde. No, res, no m'agrada fer demagogies en temes personals, mal, però com sempre són vostès els que ataquen, doncs tinc que defendre. Referent a Twitch d'aquest tema, durant la legislatura del Partit Popular ven assessores pels tècnics, perquè nosaltres els polítics, com bé diu moltes vegades, són qüestions tècniques i no polítiques les que porten això. La defensa en els xugats ha sigut impecable i tots els tuits durant aquesta legislatura se van guanyar per part de l'Ajuntament. Han seguit peleant i a lo millor durant aquesta legislatura la defensa no ha sigut l'adequada o les proves que s'han aportat no han sigut les adequades i per això s'han perdut els tuits. Entonces, com no tinc ganes de parlar de coses que no venen a cuento, vaig a ser més educat que vostès i no entrarà a emmerdar este tema que pense que seria el correcte per part de vostès també. No parlar d'aquest tema perquè al final la merda embruta tots. Per lo que fa al tema de... Per lo que fa al tema de els decrets i les juntes de govern, el decret exactament el 1144 parla referent al tema del transport de l'àrea metropolitana de València respecte al bus. Concretament, s'han fet unes al·legacions al respecte de la línia
que comporta a Silla i a València, en la qual s'han fet diverses al·legacions. La meva pregunta és la següent. Bueno, després de revisar-ho, n'hi ha una en el plano, supongo que ho hauran fet, perquè en les parades, a la primera parada que fica és Sant Roc número 1. Sant Roc número 1 està en el centre del poble, no crec que isca l'autobús des d'ací, voldrà dir des d'on i sempre. La següent, la qüestió més fonamental que volia dir és que al final de la legislatura anterior, en les converses que tingueren tots els municipis alrededor d'esta problemàtica, de que en gener del 2015 ens havien canviat a la fe, les línies no estaven preparades, de fet continuen sense estar a la línia de Silla, i en moltíssimes reunions de les que tinguérem en la conselleria se modificaren les línies. En concretament se modificaren dos, val? Que li pernoctava, que li ocupava Silla, i en el qual hi siguin beneficiats clarament, perquè dos línies de l'àrea metropolitana arribaven a Silla per a poder anar a la fe. Una de les línies és la línia que no té ara parada en la fe, en la qual en abril del 2015 ja estava modificat i ja estaven els planos fets, en la qual parava en la fe, i l'altra línia era la línia de València a Picassent. La línia de València a Picassent també van aconseguir en la Conselleria d'Infraestructures que se modificara la línia, i aquesta línia, en vez de parar en els quatre camins, entrava per l'Avinguda de la Plana, arribava davant d'on està MRV i deixava ahí a la gent i continuava per carrer de les Riberes fins a València. Bé, sorprenentment, això s'ha eliminat i no ens han llevat aquesta línia, en la qual mitja part del poble podria anar en una línia d'autobús i l'altra mitja part del poble no té que cruzar-se tot el poble per a anar en l'autobús. Aquesta proposta estava confirmada i tot per la conselleria, estava en exposició pública, que varen fer les al·legacions pertinents, però en el canvi de govern pues, se paralitza tot, i ara, pues, tres anys i mig, la meva sorpresa en que això que havien aconseguit Passilla s'ha eliminat. La meva pregunta és si a vostès s'han dit el per què ens han eliminat la línia esta. Me voy a repasar los proyectos de transporte a los cuales usted hace referencia porque hay algunas cosas que no me cuadran. Lo que sí que es cierto, y creo que es así, en el proyecto actual del transporte de viajeros que se vuelve a sacar por parte de la Consellería, se recoge la modificación del trazado de manera que se introduce la parada en la fe. Pero es que nosotros lo que le pedimos a la Consellería es que la gente no quiere tardar 45 minutos ni 50 minutos para ir a la fe. Hoy en día le hemos demostrado a la Consellería que, teniendo una conexión directa de calidad, tenemos en estos momentos un transporte en el que más de una vez se está quedando, incluso donde la ocupación está llegando al 100%, porque el servicio que estamos ofreciendo es un servicio mucho más competitivo que el que actualmente y el que nos ofrecía la Consellería en su momento. Y nosotros en las alegaciones lo que le estamos pidiendo a la Consellería es que lo que tiene que asumir es el coste de un servicio que evidentemente es impropio para este municipio, pero necesario para toda nuestra población. Y esa es la reivindicación que nosotros planteamos en las alegaciones. Que a nosotros se nos quiera plantear aquello que en su día el anterior equipo que había en la Consellería planteó una modificación de línea y tuvieron que recular con respecto a la resolución que habían hecho porque suponía un incremento de los tiempos de viaje y se veía que al final las líneas no eran suficientes para dar servicio, en este caso, a la fe. Nosotros no nos sirve esa solución. Nosotros lo que le queremos reivindicar, y se lo hemos hecho llegar en las alegaciones, es que la Consellería tiene que asumir el servicio que en estos momentos nosotros venimos prestando. Vale, a mí me parece muy bien.
y todos los pueblos querrán también que tener línea directa. Sí, eso es muy, muy loable y ojalá lo consigáis. Pero es que aquí ya habían unas líneas que se han modificado, que si no se consigue el que directamente nos paguen el autobús directo a la FE, se ha suprimido un servicio que tenía los ciudadanos de Silla en abril del 2015, que era la otra línea de Silla-Picassent, que llegaba hasta el túnel. Para así el servicio que estaba pagando la consellería de Alcácer a Silla en el autobús para que la gente cogiera el tren, eliminar ese servicio, y con esa línea se eliminaban ese pequeño autobús que entra y que llega hasta la estación. Entonces conseguimos que esa parada ahí suprimiera el pequeño autobús que llega de Alcácer ahí. Y encima toda la gente del Molí de Magalló tenía el servicio con ese autobús para ir a la FE directamente, y una parte del pueblo tenía la línea habitual y otra parte del pueblo tenía la otra. O sea, simplemente mi pregunta es eso, que porque si ustedes consiguen que nos paguen el autobús directo, fenomenal. O sea, no hay ningún problema. Vale. Yo tampoco acostumbro a hablar mucho, señor Simeón, no acostumbro a hablar mucho, pero lo que usted ha dicho antes de que dejó bien alto el servicio jurídico que usted dejó respecto al que tenemos ahora, deja mucho que desear. Cuando yo entré aquí, lo primero que me encontré fueron que el servicio jurídico que ustedes tenían no fue al juicio de un niño que se quedó sin una falange en un juego para adultos y le tuvimos que pagar 10.000 euros directamente a la familia. Después me encontré con 15.000 euros que estaban en el presupuesto porque usted hizo caso omiso a unos problemas que tenía un horno de esta población y le tuvimos que pagar 15.000 euros al denunciante. Después nos encontramos también con una persona tetrapléjica porque también se había hecho caso omiso a los informes de policía de no haber cerrado un local. Es decir, yo no quiero hablar tampoco, pero vamos, que aquí ni todos somos demonios ni todos somos santos, señor Simeón, ¿vale? Bueno, sí. Per alusión se tengo que contestar, porque lo del Forn pasen tres alcaldes antes que yo. El Forn pasen tres alcaldes antes que yo. Y lo del Forn está en tramitación en les persones, o sea, en les persones para que se le indemnice y se apliquen les medidas. Y durante la nueva legislatura se apliquen les medidas. O sea, que no me venga usted en cuentos chinos. No, y tirarme chino. A mí la culpa de un accidente. ¿Cuento de chino? No, de un accidente no. No, es que vosotros no, me tirar en no, la culpa. No, no, señor Simeón, me tirar en no, la culpa en el diario. Que yo di que tenía en que tirarme muy poca vergüenza para tirarme la culpa de esas cosas. Señor Simeón. La portada del diario va a ser lamentable. Yo no facho las portadas del diario. Lamentable, sí. Señor Simeón, yo no facho las portadas del diario. Las declaraciones van a ser lamentables. Señor Simeón, lamentable. Yo no faig les portades del diari. Jo sols dic no n'hi ha ningú problema. Aquest ajuntament... Lo que n'hi ha que tindre és poca vagueza política per intentar atacar a les persones en vez d'atacar políticament. Vale, ja acabat. Com vostès acabat. Ho han fet moltes vegades. Mire, aquest ajuntament està immers en un procés judicial en estos moments que hemos acostat contratar a un abogat especialitzat en el tema que mos castrarà lo que mos costarà. Perquè no es van fer les coses bé en la seva legislatura, ni més ni menys. Jo a vostè no el culpo absolutament de res, sinó de no haver fet el que van fer nosaltres, que va ser tancar el local només entrar en la segona o tercera junta de govern. És deberes o no és deberes, companys? Pues això és el que van fer. Jo no estic dient ninguna mentira. Al igual que els 15.000 euros que vaig pagar jo, que ja estaven pressupostats, en la partida, com nosaltres entrarem en junio, estaven ja retesos en la partida pressupostària, per a pagar-li de forma subsidiària a una persona perquè no sabien fer bé les coses. Per tant, jo crec que així, torna a repetir, ni todos somos tan buenos ni todos somos tan malos, senyor Simeón. Bé, anem a passar ja el que és el plenari, als punts de l'ordre del dia. 3.1. Donar compte relació resolucions alcaldia contràries als reparos formulats per la intervenció i les principals anomalies en matèria d'ingressos mesos de gener a juliol del 2018. Jo crec, senyora secretària, podríem tractar els tres punts de l'ordre del dia? Econòmics? En el 3.3 va haver una enmienda. No, són tres. I se tiene que, o sea, el 1 i el 2 no se votan i el 3 sí. Vale.
Entonces, se podrían tratar el 1 y el 2 junto y en el 3 hay una enmienda y si acaso por separado. Vale, pues entonces vamos a, como hay una enmienda en el 3.3, ellos concejals, anem a tractar el 3.1 y 3.2, que es donar counter, conjuntamente, y después pasarem al 3.3 y el señor regidor vos donará counter de la esmena. El 3.2, donar counter, rendició de la morositat, rendició de la execució de pressupost del 2017, segon trimestre 2018, i seguiment del pla d'ajust, segon trimestre 2018. Senyor regidor, vol vostè explicar alguna cosa al respecte? Sí? Vale. Senyora interventora, vol vostè llegir els punts, 1.2? En relación al primer punto de donar compte de las resoluciones de alcaldía contra esos reparos formulados, se ha corregido una cosa y es que por error y según se desprende de la propia lectura del informe, en la relación de los reparos en materia de contratación y pese a que el objeto de este punto es dar cuenta de los reparos de enero a julio, se ha metido por error también 2 de septiembre. Y entonces era para no producir confusión, pues quitarlos de la relación y en la próxima, en el próximo pleno, cuando demos la siguiente relación, pues se incluirán esos 2. Pero bueno, o si no, también no pasa nada que queden ahí, pero por precisar que es de enero a julio, se metían 2 reparos de agosto. Luego, en respecto a lo ya de dar cuenta de la morosidad y periodo medio de pago, según también se desprende de los informes y como consecuencia también de la modificación que ha habido en la normativa que regula la metodología para el cálculo del periodo medio de pago, se reduce ahora el periodo de 30 días sigue siendo el máximo para pagar, si bien si antes era desde el registro de entrada, ahora es desde el momento de la aprobación de las facturas con carácter general. Y, por tanto, pues ha entrado en vigor en este segundo trimestre y, como consecuencia, se produce un ratio del periodo medio de pago global de la entidad local de 73,22 días, que resulta superior a esos 30 días y, por tanto, pues con las consecuencias que se desprenden ahí en el informe. Lo de la morosidad igualmente se ha dado conocimiento a través del informe en cuestión. Respecto a la rendición de la ejecución del presupuesto de 2018 de segundo trimestre, como conclusión y según se desprende del informe que también se ha facilitado, se prevé un cumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria, estimándose una capacidad de financiación, aquí está mal, en vez de necesidades, capacidad, al cierre del ejercicio de 140.590,94 €. Y, por último, respecto al seguimiento del plan de ajuste, también se ha facilitado el informe y bueno, si tenéis alguna cuestión o en relación a todo lo que se ha dado cuenta… ¿Vol vostè explicar algo més, senyor regidor, antes de preguntes? Sí, bàsicament, bueno, són les 3 magnituds que se donen compte cada trimestre, a part de els reparos que n'hi ha habitualment, que en este viatge se sumen els que provoca la nova llei de contractes, és a dir, com tots sabem, després ve una moció al respecte, la llei de contractes ha canviat el perfil dels ajuntaments en aquest aspecte i el que antes era tan senzill com comprar un tornillo quan es trencava qualsevol cosa, doncs ara n'hi ha que fer un procediment, n'hi ha que previndre que els tornillos es van trencar en un any per fer un contracte a llarg plaç. Això perjudica molt clarament als proveïdors locals perquè no tenen la capacitat per a poder licitar a gran nivell com demana la llei i per tant estem adaptant-se dins del que podem però sense menoscabar en la mesura del possible el funcionament de l'Ajuntament. I al respecte de les mesures, el canvi de calcular el preu de mitjà de pagament beneficia, evidentment, perquè ja no és des que fa entrada, sinó des que s'avisa, perquè podria ser que tinguin entrada i la factura tinguin problemes. No obstant, estem adelantant cada vegada més el preu de mitjà de pagament. Anem a fer un pla de tesoreria, i la intenció seria acabar la legislatura en les 3 magnituds, estabilitat, regla de gasto i premetge de pagament dins del que marca la llei, en la qual si ja passaria d'estar en tercera divisió durant tants anys a poder intentar
mantindre's en primera, no? Que és un poc l'objectiu que tenim, no? I si ara, pues, si els companys de l'oposició tenen alguna pregunta o algo. Sí. Senyor Navarro. Más que nada para que nos dé algún tipo de explicación, si se puede. En alguno de los informes se habla que la previsión de gasto de personal rondaría los 7 millones, que habría que reducirlo a 6 millones, que era lo previsto, que cuando acabemos el año estaremos en cerca de 8 millones y medio, y que, bueno, el desfase en cierta medida se puede explicar por todas las nuevas contrataciones, pero que se podría explicar un millón y algo, pero 2 millones y pico, si nos puede decir toda la desviación. Y luego, en cuanto al capítulo 2 de gasto, también se pasa igual de 3 millones que era previsible, habría que reducirlo. Sin embargo, ya se habla de que a finales de año se estará casi 700.000 euros por encima de lo previsto en capítulo 2, también. ¿Cómo nos reducimos o cuál es la explicación que se puede dar a que trimestre tras trimestre no consigamos reducir el pago a proveedores, no ya a 30 días, que bueno, nos costaría? Pero bueno, hay partidas todavía que se habla de 188 días, cuando en presupuesto tras presupuesto, o de oídas, por lo menos en el Pleno, hemos ido retirando todas las antiguas, todas las OPAs, por tratar de acercarlo. Sin embargo, si aparece el número 188, es porque hay facturas. Porque tenemos por medio ahí. Año, sí. Es decir, pues que nos explicara un poquito eso. Sí. Señor regidor, ¿le puedo explicar yo el tema personal que tiene que ser? Sí, por supuesto. Sí. Señor Navarro, efectivamente, seguramente llega a los 9 millones a final de año, seguramente el tema de personal, porque a fecha de hoy tenemos 2.763.000 euros en personal contratado externo, de todos los programas que han ido pasando. Son 402 personas las que llevamos a fecha. Cuando terminemos el año 2018, habrán pasado por esta casa 402 personas externas de funcionarios y personas que no son de la casa, 402 de diferentes programas de contratación y formación. Al final, estas 402 personas se convierten, en estos momentos tenemos 2.763.000, pero terminaremos el año con 3 millones. 3 millones que seguramente que sumados, lo está corroborando la señora interventora, entonces al final nos iremos a 9 millones. Eso es alegría si lo miras por ahí. Si lo miras que si fuera coste fijo, ya le digo yo que estaría llorando también, pero bueno, hay que restarle esos 2.800.000 a la cantidad que usted ha dicho, que es lo que realmente soporta el capítulo 1 de este ayuntamiento. Lo otro es dinero que viene de fuera. Como usted verá, son preguntas para que se ponga flores. Sí. Sí. Muchas gracias. Ahora, lo que preguntabas del capítulo 2 y los premios de pago, mira. El problema del premio de pago tan alto, 180, es que arrastramos OPAs de la liquidación del 2017, es decir, OPAs que hemos pagado el mes de julio, porque es cuando ha venido la interventora, el mes de agosto, cuando nos hemos puesto el día en ese tema, porque queríamos pagarlo ya con la nueva tesorera, ¿no?, para que se iniciara el plan previsible, y por tanto, bueno, había cosas de otros ejercicios, sobre todo del 2017, OPAs que han pasado y demás. Se generaron OPAs en el 2018, estoy convencido, esperemos que las mínimas. Y respecto al capítulo 2, el presupuesto del año pasado está aprobado con 1 millón de euros por encima de la regla de gasto. Es decir, si llevamos 700.000, es que hemos reducido 300.000. Ahora, el siguiente punto, llevamos otra reducción de 120.000, 130.000 euros. Al final, la intención es ir ajustando las magnitudes para ir corrigiendo e ir acoplando. Por tanto, sin dejar de atender las necesidades, muchas de ellas muy básicas, porque el capítulo 2 son necesidades muy básicas, intentamos compensar, ¿no?, un poco el asunto. Por tanto, pues en eso estamos, ¿no? Cuesta mucho, porque tú sabes que los momentos presupuestarios. Estamos hablando de que esto es 30 de junio, estamos ya prácticamente en octubre, con lo cual los rendimientos supongo que irán a mejor, ¿no? Si no, el que lo pasará mal será el concejal de Hacienda de cara a elecciones, así que por la cuenta que me trae, procuraré ajustarlas. Pero bueno, las cosas van bastante mejor, van mejorando y la intención de este ayuntamiento, esta corporación, este gobierno, es que cuando acabe la legislatura, pues las cosas estén donde tienen que estar, ¿no? Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? Vale. Donem com a enterats, en dona compte de tots els punts. I ara el senyor regidor vos comentarà una esmena que s'ha fet a este punt d'última hora. Vale. Heu rebut l'esmena per correu, vos l'han passat?
Jo és que ho dic perquè a mi jo m'he anat entrant al plenari, perquè veig aquestes mateixes condicions. Mireu, recordeu que per al següent punt anàvem a utilitzar part de l'IFS que es donava la Diputació, però una de les partides que m'ha metat l'IFS no l'interpreta com a nova obra, sinó com a un canvi o com a un capítol 2, no com a un capítol 6. I ho hem canviat per un sobrant que teníem en els polígonos de l'IBACE, que l'hem acoplat així. Per tant, bueno, pues, ixa la modificació, bàsicament les magnituds queden iguals, canvia una part per una altra i ja està. ¿Vale? I, bueno, N'hi ha que votar-la, senyor regidor. Sí. N'hi ha que votar l'esmena, me correspon a mi com a president. Votem l'urgència de l'esmena, per favor, vots a favor. ¿Vale? Unanimitat. ¿Vale? Senyora interventora, expliqui vostè el punt i continuarem. Escrito que hemos recibido de Diputación en el que no admiten una de los proyectos que se solicitaron para el IFS por considerar que no era obra sino un contrato de suministro, pues nada, se ha decidido proponer como obra para ser incluida en el IFS la que ahí hace referencia, que es sustitución del pavimento de seguridad de la zona de juegos de la Plaza La Vega, Creuament, amb la calle Vicenta Gomar Comare. Creo que el proyecto son de 17.000 euros, se solicitan los 14.000 que quedarían para concretar los 180 que corresponden al Ayuntamiento de Silla y, por tanto, como es una obra no prevista en el presupuesto, lo que hay que hacer para completar esos 300 a los que estamos obligados es acordar a no disponibilidad en otras partidas. Y vista la concesión de la subvención que se ha dado por parte del IBACE, que ha sido por importe superior a lo que inicialmente se preveía en su momento cuando se solicitó, se retuvo como fondos propios que eran necesarios una cantidad y a la vista de esa mayor subvención los fondos propios van a ser menores creo que nos sobran 16.000 euros, con lo cual son suficientes para bloquear 14.000 que nos hacen falta para completar y compensar esta diferencia que se ha producido. Y, por tanto, pues la propuesta se modifica en los términos que se proponen. Acordar la no disponibilidad del crédito presupuestario en las partidas en la que se hace referencia a treballs realitzats per a altres empreses de promoció de l'ocupació, que és on estava prevista el fondo propio para los gastos en polígonos que eran objeto de la convocatoria del IBACE. Y ya está. Vale. Bueno, estàs tot explicat, anem a passar al torn d'intervenció, si algú vol intervindre, això és un punt que es té que votar, no n'hi ha intervencions. Sí, senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. El que volia és que ens expliquen clarament, perquè així se parla, que per incomplir la regla de gasto en 300... Vale, doncs antes de les preguntes, el senyor regidor... Vale. Bé, mireu, com tots sabeu, n'hi ha tres paràmetres que hem de complir segons la llei des del 2012, que és estabilitat pressupostària, període mitjà de pagaments i rede de despesa. ¿Vale? De les tres, la magnitud menys perillosa és la del període mitjà de pagament, perquè és la que bueno, pues, no te poden obligar a fer res. Què passa a la regla de gasto? Pues, bueno, nosaltres l'any passat se la votarem el pressupost en 1 milió d'euros en un informe en contra d'intervenció i, per tant, pues, bueno, considerem que és prioritari invertir en el poble, que no deixar de gastar, per favor, si poguereu baixar la veu, és millor gastar diners que tens, perquè la regla d'això el que et diu és no te gastes el que tens, no el que no tens, i per tant considerem que hem de fer-ho i ja està. Què passa? Quan liquidem el 2017 pues, tenim un incompliment de 300.000 euros, ja hi ha dues opcions. Te pots arriscar a que l'òrgan de tutela, que en aquest cas és la conselleria, supervisat pel Ministeri, t'imposa alguna mesura. Nosaltres hem preguntat als dos, al Ministeri i a la conselleria, i no van imposar mesures per això. No les imposen perquè què te van a dir? No te vaig a deixar gastar, no te vaig a deixar acoplar, no te vaig a tal. L'únic que te poden fer és que te poden ficar problemes en les subvencions que te puguen donar en un futur si no fas un pla d'ajust.
És a dir, fer un pla d'ajust a travegar per a tornar a mentir, per a tornar a justificar que ja arreglarà això quan puga, no? O pot fer la segona opció, que és, tipus, bueno, anem a ficar-se serios, anem a intentar acabar la legislatura el millor possible i el més proper possible de les tres magnituds i anem a deixar d'executar. Què ens ha vingut molt bé? Pues que vingui l'IFS de la Diputació, que són 180.000 euros, és a dir, vinien 180.000 euros pobres, nosaltres teníem 180.000 euros per gastar-se, bueno, teníem més, i anem a substituir els eixos pels altres. I després hem fet un lineal aproximat del 20% del que quedava capítol 2. En això aconseguim que el pressupost del 2010 s'ha liquidat complica la regla de gasto. Per tant, no és una foto agradable, perquè sempre les fotos boniques són les que inaugures obres o fas coses, esta no és una foto agradable, però en canvi és una foto que li dona perspectiva de futur a este poble. Per què? Pues perquè si la pròxima liquidació és positiva, se complís l'estabilitat, se complís la regla, se complís el premi de pagament, si n'hi ha superàvit ho pot gastar en obres. I per tant crec que és una mesura intel·ligent. I qualsevol que vulgui governar trobarà més assequible, més atractiu aquest tipus d'escenari. Què passarà en la liquidació del 2018? Pues no ho sé, quan vinga ho parlarem i ho mirarem, no? Però sí que és de veres que les liquidacions van donant números més positius, la regla de gasto també es controla, el permís de pagament va baixant, i per tant, pues bueno, no crec que sigui tard de molt d'entrar en un escenari positiu, no? I això és la intenció. Jo dono les gràcies als companys del govern, sobretot alguns han fet un sacrifici molt important per a poder complir això, perquè ja sabeu que sempre és més lluïdor gastar-se els diners i que el poble veja que fas coses i demés a això, que és dir, no me gaste 300.000 euros, no és que es retiren, no me gaste. Al final n'hi haurà 300.000 euros més a la caixa i això provocarà que baixi el premi de pagament perquè tindrem més disponible econòmic i això provocarà que la regla de gastos estigui més equilibrada. Junta el que dia el senyor Antonio Navarro de estamos 700.000 por debajo en el capítol, pues bueno, pues aquestes mesures però a poc a poc van ajudant, no? I això és la intenció. I al final en política pots fer dues coses, el que creus i el que deus. Normalment solen ser les dues vegades el mateix, no? Però aquesta vegada pues, hem fet el que deguem, perquè creure que podíem fer més coses i més inversions seria molt bo també, però deixar un ajuntament en condicions crec que és el que deguem de fer, no? I per això s'aporta aquesta proposta, ni més ni menys. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Alguna pregunta? Sí, senyor Andrés. Sí, la meva pregunta va dirigida a la senyora interventora. Senyora interventora, té alguna conseqüència negativa a nivell de que pugui ser intervengut l'Ajuntament per tindre 301.000 euros incomplits en la liquidació de l'exercici 2017? Vull dir, el govern central, la Diputació pot detraure, intervindre mensualment de les aportacions de l'Estat a l'Ajuntament per aquest incompliment? Como creo que ha sido una pregunta recurrente, porque ¿qué pasa si incumplimos la regla de gasto? En el acuerdo, en los fundamentos, os he puesto las medidas que establece la Ley Orgánica de Estabilidad para los casos de incumplimiento. En este caso es incumplimiento del PEF, porque estamos en este escenario y ahí aparecen detalladamente los distintos escenarios que se plantean. Ahora mismo, ante incumplimiento de un PEF, nosotros hemos incumplido la regla de gasto contenida en un PEF, entonces estamos en un segundo grado, son mesuras coercitivas. La no disponibilidad es una medida coercitiva ya. Y en caso de no aprobar estas medidas coercitivas, que también se desglosan, pues nos iríamos a las medidas de cumplimiento forzoso previstas en el artículo 26, que también he desarrollado. O sea, que sí que hay consecuencias y son las que se determinan en esos artículos. Entonces, las consecuencias no serían únicamente lo que está diciendo el concejal de Hacienda, que sería redactar un plan de ajuste, entregarlo como se ha venido haciendo hasta ahora y no pasa nada. O sea, tenemos consecuencias ya graves, porque cuando estamos hablando de una detracción del... Más que nada lo estoy preguntando, lo habíamos leído, pero lo estoy preguntando más que nada para que los vecinos pues también se enteren un poco así a grosso modo de la información, ¿no? sobre aquello que dicen de que las cuentas están tan bien, estamos haciendo una gestión económica tan buena, pero parece que quedan cosas por pulir.
y nos dicen que con un plan de ajuste que bastaría, que no tiene ninguna consecuencia, pero usted sí que hace una redacción sobre las medidas de cumplimiento forzoso. Las medidas de cumplimiento forzoso entendemos que es una intervención del Gobierno central sobre las cuentas del Ayuntamiento para cobrarse aquello que el equipo de Gobierno está incumpliendo a nivel económico. Y es lo que hay que decir, es que dicen aquí las cosas, no le daremos importancia, nos hemos gastado más de lo que corresponde, seguimos sin cumplir el plan de pago proveedores, seguimos sin… Claro, y aquí… ¿Esto es pregunta o intervención? Estoy preguntando. No estás preguntando, estás haciendo un juicio de valor, hijo mío. Bueno, si quieres intervenir, es que si quieres intervenir, intervienes y ya está, no pasa nada. Pero la pregunta la has hecho, te la han respondido. La cuestión es tallarme siempre, señor alcalde. La cuestión es usted que me talle siempre. Si no me talla usted, me talla la tele. El seguiré tallar siempre y cuando usted diga que va a hacer una pregunta y es mentira, no está haciendo la pregunta. Si no me talla usted, me talla la tele. Entonces, la pregunta era esa. Ya está, contestada la pregunta. Vale, ¿alguna pregunta más? Señor Navarro. Sí, nosotros preguntábamos en comisión informativa cómo a la hora de retener un cierto crédito en todas estas partidas, si después se produjese gasto o necesidad de gasto en esas partidas, no se podría incorporar. Eso nos aclaró que sí, que una cosa era la retención de la partida, de estas cantidades económicas, y otra cosa es si hubiese necesidad de gasto. Pero claro, la pregunta es, ¿cómo va a haber más gasto del que ya tenemos si tenemos incluso que reducirlo? Es decir, lo que se supondrá es que no puede haber incremento en estas partidas que estamos reduciendo la pregunta. Y la pregunta concreta, esa sería un poco más general, porque entendamos si después se puede incrementar el gasto dentro de estas propias partidas. Y la concreta es sobre una de ellas, para que así después no haya debate, en aquella que dice… Entidades no lucrativas. Por las entidades no lucrativas en el presupuesto entendíamos las ONGs. ¿Es eso o nos hemos equivocado? Pregunto, para la hora del debate. Bueno, lo dijimos en la comisión informativa y, por tanto, estamos hablando de capítulo 2. Capítulo 2, no capítulo 4, que es lo que se da a las entidades no lucrativas, a las entidades deportivas y demás, ¿vale? O sea, todo lo que subvencionamos a otras entidades es el capítulo 4, no el 2. Son gastos de funcionamiento. Por tanto, retener el crédito no bloquea la partida. De hecho, si una partida se queda sin crédito, aunque esté bloqueado, o sea, retenido, y necesitas incrementarlo, puedes hacerlo con detrimento de otras partidas. Si en alguna te queda más dinero, se lo puedes inyectar a las que están así. No estás bloqueando crédito, en absoluto. Y si no está la interventora, ¿para qué puede decirlo? Y en segundo, yo le hago una pregunta a la interventora. Bueno, la primera era que me habías preguntado era el si se bloquea el gasto en las partidas y demás, ¿no? No se bloquea ningún gasto. Ninguno. Pongamos un ejemplo práctico de una partida. Sí, que se ha quedado por lo que sea y necesita triplicarse. Se puede triplicar. Se puede implementar. Se puede triplicar, sí. ¿Vale? No es como una edificación de crédito que lo que hace es bloquearla para futuras. Y la otra era si las entidades no lucrativas eran las ONGs. Pero vamos a ver, las entidades no lucrativas son las ONGs, pero no estamos hablando del dinero que se gasta en ellas, sino que el que nos gastamos nosotros, como ayuntamiento, en su mantenimiento, en su gestión y demás. Por tanto, no detraemos presupuesto a las entidades no lucrativas, sino que dejamos de gastar nosotros nuestros bolis y nuestro papel para poder darles lo que necesiten, ¿vale? Y, en segundo lugar, yo le hago una pregunta a la interventora, el colegio de interventores y demás, que está bastante informado en esto. ¿Cuántas medidas coercitivas se han implementado en el último año por incumplimiento de reglas de gasto en este país? Ninguna. Ninguna. De hecho, sí ya sé que he intervenido, por si no sabía, señor Andrés, porque tenemos un plan de devolución, de un acuerdo que se firmó en la legislatura pasada, me parece súper lícito, yo hubiera hecho lo mismo en aquella situación, evidentemente, y por tanto seguimos intervenidos. Seguimos hasta el 2021. Y aunque quisiéramos desintervenirnos porque nos fuera muy bien, no podríamos, porque el Ministerio no nos deja. O sea, que no pasa nada. Por tanto,
no estamos gastando más de lo que debemos gastar. Estamos dejando de gastar dinero que tenemos y que se va a quedar en tesorería. La regla de gasto, para que nos enteremos un poquito ya de qué va esto, y dejemos de hacer manipulación televisiva, no significa que te gastas más de lo que tienes, sino que tienes que gastarte menos de lo que tienes. Que los ciudadanos pagan sus impuestos, 10 millones, y les llegan 9, por culpa de una ley. ¿Vale? Eso es lo que está pasando. Entonces, te puede parecer justo o injusto. A mí me parece injusta. Pero si hay que tomar medidas, pues se toman. ¿Por qué? Porque si no las tomamos después ustedes, lo reprochan. Y si las tomamos también. ¡Ah, qué bonito ser oposición! Luego nos leemos 4 panfletos de Facebook y 4 historias y con eso vamos haciendo la campaña electoral. Me parece perfecto. Perfecto. ¿Cuánto sabio y cuánto listo hay en este pueblo? De verdad. ¿Eh? Si lo hacemos bien y si no lo hacemos también. Siempre lo hacemos mal, ¿no? Claro, esa es la postura cómoda de la oposición. Y sí está bastante mejor que hace muchos años y seguirá estando mejor. Aunque cambie de gobierno, no sé por qué, pero tardaremos, pero aunque cambie de gobierno, porque es una dinámica. Aquellos tiempos de hace 10 años, 12 años, han cambiado. Por tanto, creo que los políticos somos más responsables. Algunos, los que se han pasado mucho tiempo en la oposición, son demagogos. Porque hagas lo que hagas, siempre lo haces mal. Qué bonito es eso. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta més? Passem al torn d'intervencions. Senyor Andrés. Senyor Cuenca, si la postura cómoda es la de la oposición, haber dejado usted que el partido más votado hubiera gobernado. Y no se hubiera puesto ahí usted a la postura incómoda. No será tan incómoda cuando usted ha decidido pactar con los que se ponen el lazo amarillo y demás en su portal de Facebook, ¿eh? No será tan incómoda cuando usted a la primera de cambio pacta con quien sea, ¿eh?, para sentarse ahí. Por lo tanto, si tan cómoda es la oposición, usted haber pasado a la oposición, que no era usted el partido más votado, y haber dejado gobernar al partido más votado. Eso es lo que le contesto yo a estas afirmaciones que estaba haciendo usted últimas. En relación al tema del dinero. Miren, ustedes han conseguido equilibrar las cuentas porque se lo ordenan así desde Europa y desde el Gobierno central. Porque les han puesto han aprobado una serie de leyes para que usted no pueda hacer lo que le dé la gana con el dinero, como venía haciendo desde hace muchos años atrás hasta ahora, y seguir endeudando al ayuntamiento. El ayuntamiento tenía unos 23 millones de euros de deuda. Y ustedes lo han ido reduciendo unos gobiernos y otros porque no les dejan hacer otra cosa. Y ya está. No vengan con lo estamos haciendo bien. No. Ustedes lo están haciendo bien porque les han marcado las pautas y les han dicho por dónde tienen que ir. Les han ordenado y les han impuesto por dónde tienen que ir. Si a ustedes les hubieran dejado manga ancha como muchos años atrás, pues hubieran seguido haciendo lo que han hecho muchos años atrás. Gastar más de lo que deben, gastar irresponsablemente y endeudar más al pueblo y subir impuestos, que en eso son ustedes expertos. En subir impuestos cuando están diciendo que las cuentas cada vez están mejor. ¿Eh? Y ese panfleto sí que lo vamos a hacer. Porque ustedes alardean de que las cuentas cada vez están mejor, de que todo va mejor, de que todo está tan bien, de que aquí no pasa nada y todo está muy bien, pero suben impuestos. Y dicen que subiendo impuestos aumentan la calidad de vida de los vecinos. Es como decir que están orinando desde el tejado a una persona y cuando dicen, oye, no me orino, dicen, no le estoy orinando, está lloviendo. Y eso es lo que están haciendo ustedes. ¿Eh? Así que, sí. Así que están, la demagogia la utilizan ustedes cuando le dicen al pueblo que subir impuestos es en beneficio de su calidad de vida. Eso es demagogia, eso. Pero la gente se está enseñando poco a poco, porque cuando le tocan la cartera la gente se enseña. Y al final le puedes estar contando que te va mejor la vida, pero es que la vida no les va mejor cuando tienen que pagar cada vez más impuestos. Se lo suben ustedes aquí a nivel municipal y se lo sube su partido también a nivel estatal. La gente está abriendo los ojos, gracias a Dios, su partido, sí, es una concatenación. Y por lo demás, pues ustedes han incumplido la ley y de lo que ha alardeado ustedes, de la interventora estatal, que tal, les dice que tienen
una serie de medidas que cumplir y, si no, también hay unas medidas de cumplimiento forzoso. Y veremos si con su plan de ajuste pues sale airoso de esta situación. Y ya está, ya está. Y usted lo ha dicho, no es una foto bonita, claro que no es una foto bonita. Así que lo que tienen que hacer pues es asumir también el mea culpa y asumir también pues que no estaba todo tan bien como ustedes alardeaban. Y es que es normal, aquí cuatro estirando de la cuerda y cuatro pidiendo para sus folclores, pues al final algunas cantidades escapan. Pero bueno, allá ustedes y nosotros, pues sí, lo pondremos en el panfleto, no se preocupe. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster. Sí, gràcies. Així se parla molt de la regla de gasto, que és la gran cosa tan mala, que fa que no arriben els diners als veïns. I la regla de gasto pues, té una cosa bona i una cosa mala. Té males deberes, te gastes menys que arriba al poble, però no se perden aquests diners, se fan reduir el gran deute que n'hi havia, els diners que s'havien gastat indiscriminadament, i que no fan tanta falta en els pobles, i sí que tindrien que seguir una regla de gasto, controlar, no la que n'hi ha ara, n'hi ha ajuntaments que tenen un superàvit, que també em fa gràcia quan tants ajuntaments diuen faig una gestió fantàstica i tinc un superàvit, no? Tens superàvit perquè no pots gastar, i quan no pots gastar, pues, vull dir, a vegades per aquesta regla de gasto imposada tens superàvit, no pots gastar. Per tant, a vegades, quan uno se fica la medalla en el mateix, que és la regla de gasto, i per altra banda estic dient que mala que és. Pues té una part bona i una part mala. En aquest cas, la regla de gasto així, no crec que tinguem superàvit, que se podria, o xicotet, o tenim algo de superàvit, després ho comenta, i que podrien gastar, perquè han vist així les coses que en teoria se queden bloquejades, i n'hi ha moltes que es podien servir als veïns, i que són interessants, enllumenar públic, assistència domiciliària, taller d'ocupació, programa d'ocupació i emergència social, hi ha partides ahí que se suposa que se bloquegen i que no se hauria de gastar en això per a poder complir. Però, clar, aquests diners pues, venen provocats perquè s'ha gastat molt i també perquè en el pressupost tenim uns ingressos, en aquest cas han controlat els impostos, no s'han apujat excessivament, però també se podien haver abaixat. Se podien haver abaixat els impostos perquè ja que no poden gastar perquè la regla de gasto no ens deixa gastar més, pues podíem haver fet que els veïns pues no pagaren tant. Era pogut ser aixina. Però bueno, sé que això és una cosa complicada d'aquest equilibri financer, regla de gasto. Ara me gaste més, no me gaste menys, però el que no me gaste ho deduïs per altra banda. Per tant, seguís dient que això té una part bona i una part mala. I això és el que tenen vostès que estan en el govern, pues, explicar als veïns per què fan unes coses o per què no les fan. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. La no existència de oposició nos lleva a les dictadures. Bienvenido sea y fuerte el gobierno. Bienvenida sea y fuerte la oposición. Denigrar siempre a la oposición con coletillas. Mira, cuando uno está en el gobierno y estaba el PP, lo hacía siempre, decía el PP, bien. Los que estaban en la oposición los poníamos a denigrar, entonces la oposición era ruina y panfletaria. Cuando el que está en el gobierno es otro, es decir, los sistemas funcionan así. Y en democracia, el gobierno gestiona, dirige, controla presupuestos, personal. Y la oposición tiene que vigilar, controlar, apretar, porque esa es su faena. Y cada uno tiene que estar en su sitio. Y los dos son necesarios. ¿A nosotros nos preocupa la regla de gasto? No, ni se la hemos impuesto nosotros, ni creemos en ella. ¿Qué es lo que nos interesa de su propuesta? Ver de donde ustedes políticamente deciden que no importa quitar, teóricamente. Eso es lo que nos preocupa y nos llama la atención. También nos sorprende y le felicitamos por la buena suerte, porque de tener que retirar 300.000 euros a retirar nada más que 120.000, pues es suerte. Digo suerte, no trabajo político. Por lo tanto, tampoco uno debe de vanagloriarse, sino que eso es algo que nos cae, les ha caído, o nos cae a todos los vecinos de este pueblo, ahí. Porque si no estaríamos hablando de otra situación y ustedes entonces estarían planteándose
otro tipo de problemas, con otras propuestas, otras ventas mediáticas también en las redes sociales y en los Facebook y todas estas cosas que a lo mejor no podrían llegar. Entonces les ha tocado la lotería, nos ha venido con desde la Diputación esos 180.000 euros que vienen a solucionarles parte de los 300.000 que ustedes tienen que quitar. ¿Y qué es lo que nos llama la atención de donde ustedes tienen que quitarlos? Las partidas. Y cuando le preguntábamos si es que después se pueden reponer, pues mire usted, leyendo diversos artículos, hay dudas. Hay dudas. Porque si la regla de gasto ya la tenemos constreñida, ¿cómo vamos a gastarnos más de lo que estamos constriñendo? Eso es por un principio lógico. Si usted le estoy diciendo que tiene que reducir 120.000 euros el presupuesto en los gastos que tiene previstos, ¿cómo va a venir después a incrementar el gasto de los 120.000 que le obligo yo a quitar? Sería absurdo. Por lo tanto, aunque en teoría ustedes digan que sí, en la práctica la regla de gasto les va a llevar a que no se podrán implementar estas partidas más allá de esos 120.000 euros. ¿Y de dónde las han retirado? Que es nuestra crítica. A la regla de gasto se la denuncia otro. Y ahora que están en el Gobierno, pues la quita. Mira, a nosotros nos llama la atención de que directamente de inversiones en colegios ustedes quitan entre unas y otras 23.000 euros. Y dirán, no hace falta, porque estamos haciendo. Bueno, de la partida presupuestaria, para ustedes, retiran directamente 10.000 y 6.900, más luego, en gastos por otra partida, otros 6.000 y pico y nos vamos a 23.000. No son necesarios. ¿Qué más nos llama la atención? De que del alcantarillado, que tenemos problemas, a pesar de que la empresa no hace sus gestiones y estamos pagando dos veces el servicio de la empresa con venta y meter ahí personal para que limpie con doblemente el trabajo, ustedes retiran de reparación de mantenimiento, de clavegarán y vertido de aguas, cerca de 5.500 euros. De la limpieza viaria, que a pesar de la inmensa aportación que volvemos a hacer pagando dos veces por esa limpieza, retiran ustedes también 6.500 euros. De las críticas que escuchamos en esas redes sociales de que nos falta iluminación en muchos sitios, retiran ustedes cerca de 5.000 euros. Del comer a casa, menjar a casa, que hubo que subir la partida porque se habían apuntado y multiplicamos la partida al principio, dos meses después de aprobar los presupuestos, ya le sobran a usted, sin acabar el año, cerca de 4.760 euros. Cuando le preguntábamos por las entidades no lucrativas, que eran las ONGs, es que están metidas en gastos diversos, no hay otras ONGs. Y de los 2.000 euros, ustedes retiran 400. Seguramente seguiremos siendo el pueblo que menos aporta a ese 0,0007% de las ONGs desde ayuntamientos de esquerres. Al taller de ocupación le quitan 8.000, al programa de ocupación de emergencia social otros 8.000. Nos escucharán ustedes que también siguen las redes y se preocupan por esto tanto de la desinfección y de ratización, 5.000 euros. Parece que sobra. Y acabo. Es decir, que a nosotros de las partidas no nos preocupa el hecho, sí nos preocupa el detalle de dónde han ido ustedes a recortar. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Simeón. Muchas gracias, señor alcalde. Intentaré ser breu. Bueno, la regla de gasto, afortunadamente, este ayuntamiento fa que puga más ir del forat, sobre todo en la tesorería, porque si no tienen esa regla de gasto, mal estaríem, i vostès que estan en el govern i saben com funciona el tema comptable, estaríem. Per què? Pues perquè si contenim els gastos i els ingressos, la tesoreria no entra més diners, tot el que se gasten de més que aquest límit de gastonia no se pagaria, con lo qual les factures pendents de pago anirien amunt, en vez d'anar avall conforme estan anant. Bé, en juny del 2017, quan aprovarem el pla econòmic financer, bueno, vostès no se creien molt d'aquest pla que vostès presentaven així, ja avançaren que si tenien que gastar-se més diners, pues se gastarien, i efectivament queda demostrat quan a final d'any, en el 2017, entre unes factures i altres, se quedaren
300.000 euros aproximadamente fuera de, del presupuesto en OPES, en operaciones pendientes de aplicar. Bé, afortunadamente tingueren un remanent positiu, pogueren ficar ahí ses factures, però seguim veient com i se digamos, i bé, ho ha explicat el senyor Andrés, el ser quatre grups en les quals jo entenc que això és política i tot el món volen lluir-se, pues, no és el mateix estar governant un grup que pots companys amarrar-los un poquet, però cada grup sempre intenta fer la política que creu convenient i és molt difícil amarrar els quatre grups i els quatre partits polítics. Per tant, queda demostrat en este 301.000 euros d'incompliment de regla de gasto. Afortunadament, com bé ha dit el senyor Antonio Navarro, això 180.000 euros pues s'ha tocat la loteria per a no tindre que retallar més partides pressupostàries i no entrar en un problema dins del pressupost que damunt ara a final d'any pues ja és escàs a falta de 3 mesos. I pues bé, afortunadament per a vostès sols tenen que retallar 120.000 euros de les partides i això 180.000 euros que no poden invertir en nous projectes per al poble. Bé, nosaltres anem a votar en contra d'esta proposta perquè no se la creguem. Vostès ho han fet molt bé, pues, agarrar les partides del capítol 2, llevar un 20% lineal a tots, però vostès saben, igual que jo, que no va ser així. D'ací a final d'any va haver un continu una contínua transferència de crèdit d'unes partides a altres perquè unes se quedaran curtes, altres se quedaran grans. Hi haurà partides sensibles que a lo millor a final d'any moriran, no se gastaran per a poder compensar en altres factures. I bé, pues, com no se creguem i sabem, pues, si l'any passat sense incomplir la regla de gasto, com aquell que diu, pues, ja tingueren 300.000 euros en factures fora de pressupost, pues, en guany i cara a eleccions, pues, és complicat que no n'hi hagin factures fora de pressupost. Per tant, és una proposta que no se la creguem i per tant pues, votarem en contra de la proposta. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, alcalde. Bé, Serafín, quin sentit té, si no la complim, portar-la així? S'arrisquem a veure què passa i si definitivament el govern ens intervé per 300.000 euros de regla de gasto, pues, a veure què passa, ja podem negociar-ho. Si no ho fas, no ho portes. Perquè si ho portes i tapes l'acció de govern en 300.000 euros, no té sentit el portar això així. Evidentment, n'hi haurà partides que per lo que siga, ja vos ho va explicar la comissió, el recondicionat del mercat s'ha trencat, pues, d'algun lloc anava a treure-ho, no? I què s'ha fet? Pues ha tallat d'on hi ha 20 diners el 20%, ni més ni menys. No és, senyor Navarro, una qüestió de dir la sensibilitat i el tal, hauria pogut ser un 40% d'una i altres d'una altra, pues mira, per acabar més prompte el 20% de cada una. I si algú necessita ser implementat, pues serà implementat de lo que quede, perquè d'on no se pot traure. Per tant, és complicat aplicar aquestes determinacions, però al final n'hi ha que agarrar un recel. I sí, hem tingut sort en l'IFS. De fet, ho portem ara perquè s'havíem esperat a l'IFS, si no hagueren portat en juliol, evidentment. I no passa res en reconèixer, no sé, Xina. No tinc que enganyar a ningú. I els diners han vingut bé per a deixar de fer 180.000 euros en obres que haguen vingut pues, estupendament per a l'acondicionat del mercat, per al dels jubilats, per a fer quatre obres, dos aceres, 20.000 coses més de cara a eleccions, però no, se renuncia. Senyor Fuster, si abaixem els impostos, abaixa la regla de gasto i tenim més problema encara. Això és una evidència. Si abaixem impostos, baixa el nivell de regla de gasto. Per tant, el gap és més gran. Per tant, és una solució plausible. És a dir, si baixem els impostos, això s'empitjora. I senyor Andrés, jo, i no volguera que el resto de la oposició me malinterpretaria perquè la respecte, ha sigut oposició, és totalment necessària, però n'hi ha molts tipus d'oposició, no? La que han fet tres partits polítics que s'han sentat ahir i la que ha fet el senyor Andrés de cara a la galeria, no? On li estaven xivant, tens que dir això, tens que preguntar això, i ell pues, ho ha llançat i ja està. Per què estic en tres partits més? Quan sóc el menys votat? Tenim 5 regidors i 250 vots menys. ¿Vale? Podíem,
tenim el dret a intentar formar govern. Però sap el que més me mou? Que gent com vostè no plega governar en ningú posto, no en silla, en ningú posto del món. Només aquesta motivació a mi ja m'és prou per ajuntar-me en els companys que tinc. Exactament, lo còmodo, la demagogia, en tal. Per què? Perquè vostè mentís. Quins impostos ha pujat este poble? El 1,8 de l'IPC pel pressupost d'enguany? I el resto d'impostos que s'han pujat? Quins han sigut? Quina basura? Sí, la, sí, a 20 empreses que tenen 2.000 metres quadrats, no? Alguna més? Traga panfletos. Quins impostos ha pujat el govern central? Sin que no ha pogut fer ninguna llei, que està bloquejat. Demagogia, mentira, i el que no té res que aportar, pues té que acudir a les lleixetes, no sé què, no sé quantos, que la seva política, desfer. Vostè és molt patriota, molt siller i molt tal, però s'ha dit que ha de fer, perquè no aporta absolutament res. Per a mi hi ha dos tipus d'oposicions, la que està a aquesta banda i la de vostè. M'entén? Per això estic així, en aquest govern, per evitar que oposicions com la de vostè apleguem més junt. L'altra, on la fica el poble. Vostè, ben junt del poder, perquè vostès fan por. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Vol intervindre, senyor Andrés? Pues vostè dirà junt del poder, però durant 8 anys hem sigut determinants en aquesta càmera. I això no ha depengut de vostè, això ha sigut el poble que ho ha decidit. El poble ha decidit que este partit, este portaveu, Espanya 2000, Andrés Vicenç Saragossà, siga determinant en la càmera durant 8 anys. El plenari, siga determinant. I això no, li agradarà a vostè més o menys, però és el que ha decidit el poble. Que ara no ho som, ja s'ha buscat vostè partits i socis determinants, és del llacer groc, I això són els seus socis, és del llacer groc. Vostè dona suport als del llacer groc, claro, sí. Jo ja sé que el que li he dit no li ha agradat gens, però vostè té que assumir la realitat. I vostè ve així, és que és molt còmode estar en l'oposició, doncs vinga vostè a l'oposició, si no és el partit més votat. Claro, si no és el partit més votat, vinga vostè. Jo ja sé que el que li dic, perquè quan jo parlo en claretat, no vaig amagant coses, claro, sí. Jo parlo en claretat, i això a vostè pues, no li sagrà. Així que si li molesta que estigui així, pues, ho sent molt, senyor Ivan. Perquè si no me veu així, en la pròxima legislatura me tindrà que veure en el carrer. I si no li faig oposició des del plenari a vostè, li la faré en el carrer. Si no li faig els panfletos com a regidor, li els faré com a ciutadà. I se tindrà que tragar la veritat. La veritat, perquè nosaltres diguem la veritat. I vostè ha pujat els impostos i és la veritat. I el seu partit està intentant pujar els impostos a nivell nacional i és la veritat. I és la veritat. I vostè ha sigut 1,8 i la basura i no sé què i no sé quan. I cada vegada, claro, cada any més, sí. I vostè a l'Ardecha de que els comptes van tan bé, però cada vegada als veïns li s'escura més la butxaca i li s'apreta més el cinturó. És el que passa, aixina que no vinga així de salvapobles, perquè nosaltres l'únic que fem és dir-li el que manifesten molts veïns en el carrer i el que patim persones com jo, que són veïns, treballadors, a l'hora d'anar pagant cada vegada més per lo mateix o per menys. I això ho direm en el panfleto. I ho anem a ficar en lletra mayúscula, en lletra mayúscula, perquè vostè també ho pugui llegir bé. Així que no tinga por a que li diguin, quan li tinguin que dir que ha fet una cosa bé i quan no està fent les coses bé, pues també se li diga, si vostè està per això, vostè ha agarrat, podent haver elegit la part còmoda, ha elegit la incòmoda. Dones compte, podent haver elegit la part còmoda, que era la que li corresponia realment, per no ser el partit més votat, pues, ha elegit la incòmoda, que la incòmoda és la de governar en tres socis més, els del llacer groc, els del llacer morat i els de la memòria històrica. Així que vostè a la seva sort, si ho ha elegit vostè, jo no ho he elegit. Senyor regidor, per favor, moltes gràcies, ha quedat ben clar el que volia dir. ¿Vol vostè participar en el debat? Señor Valentín. Le iba a contestar al señor Andrés, pero... No, si te levantas, continúo con el punto, no hay ningún tipo de problema.
Bien, simplemente decir que aquellos que defienden la famosa regla de gasto, la regla de gasto tiene las consecuencias que en el caso de una familia, porque el ayuntamiento al final es como una familia que de alguna manera gestiona también los ingresos que puede tener, pues se podría encontrar una familia donde teniendo necesidades que tener que cubrir, pues no pudiéndolo hacer porque hay alguien que lo obliga a tener el dinero parado en una caja. Eso definitivamente es en lo que se resume esta regla de gasto. Nadie está cuestionando que haya habido administraciones que hayan gastado por encima muchas veces de los ingresos previstos o ingresos que se preveían que no se producían. Pero la solución no es la regla de gasto. La solución no es que yo me quede dinero parado en un cajón o que a mí me obliguen a tener que pagar la deuda cuando mi deuda no supone ningún lastre en mi presupuesto. Porque como toda familia, hay gente que se puede meter una hipoteca para comprar su casa y poder tener una planificación a 20, 25 y a 30 años. Y no hay ningún tipo de problema en que yo mensualmente o anualmente, como funcionamos aquí en un presupuesto, destine un porcentaje para ese objetivo que tenía yo de comprar una casa. Pues aquí hay otros objetivos sociales que son atender servicios básicos dentro de nuestro municipio. Pero es que encima se nos llega a decir que no, con la regla de gastos, encima usted no tiene dinero, no puede gastar más, lo que tiene que hacer, ese dinero que tiene que ir, baje los impuestos. Que la regla de gasto, señor Juan, si yo bajo los impuestos, me dice que tengo que recortar más. Por tanto, no digamos cosas que no son. Incluso se nos llega a decir que qué malos que somos y encima nos encontramos con el milagro de Dios con 300.000 euros. Pues no, señores. El IFS no es el primer año que viene. Y este gobierno ha planificado su presupuesto teniendo en cuenta el IFS. Y teniendo en cuenta el IFS, tenemos que hacer un recorte de 120.000 euros. Oiga, que supone el 1% de la previsión de mi presupuesto. Pues sí que nos hemos ido. Pues oye, pues vamos a ajustar 120.000 euros. Y además lo vamos a hacer en sitios donde estamos trabajando con otras administraciones para traer proyectos de remodelación integral de un colegio, de actuaciones en colegios que nos piden. Y si durante este año la previsión que teníamos parado de los 10.000 euros para alguna actuación urgente, en un momento dado vemos que de aquí a los 3 meses que nos queda de presupuesto podemos asumir no gastarla, pues no pasa nada. Pero como igual le ha contestado su compañero de la oposición, señor Antonio, si al final hay una necesidad, podremos hacer las transferencias de crédito entre las partidas que se tengan que hacer. Porque la regla de gasto supone una contención del gasto de manera general sobre el presupuesto. Muchas gracias, señor regidor. Por tanto, nosotros, y acabo ya, señor alcalde, las partidas, es cierto que hemos hecho un recorte general sobre el capítulo 2, pero también hay otras actuaciones, otros capítulos que se han decidido que si se tiene que gastar, se gasta, como es la limpieza viaria, pues sí, 6.500 euros, que estaban previstos para servicios extraordinarios de la empresa. Pero para eso tenemos los planes de empleo que utilizamos para dar trabajo directo dentro de nuestro municipio y que además nos servirán con la máquina que se ha comprado y el equipo que hay para tener más limpias nuestras calles. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster. Sí, no anava a intervindre, pero per una aclaració ràpida. Aunque hi ha una cosa que no s'ha reduït, que ve per les ajudes de Diputació, per l'IFS, que és el skate park, però acabo de sentir que, claro, estem lluitant per remodelar els col·legis, que és un altre dels punts que tenim avui, i per supost que és un punt bo, que els apoyarà i que hem d'aconseguir-ho. Però en aquest cas, l'esquí park, que l'ha demanat els veïns, que és una cosa que em pareix molt bé, però potser no és el moment més idoni si estem tan mal econòmicament. Potser podem esperar-se un any més. I en vegades d'haver-se-lo dedicat, i els diners de l'IFS per això, haver-ho dedicat a altres coses tan importants, com està dient, de col·legi o d'altres coses que té el poble. Moltes gràcies. Senyor mestre. Sí, moltes gràcies.
Bueno, este últim comentari que feu vostè, senyor Fuster, pues això depèn de, de la priorització que se fa des del govern de les diverses coses. És molt fàcil dir, igual s'hagin pogut fer altres coses. Pues sí, s'hagin pogut fer altres coses, però fer de compte governar és gestionar les prioritats. I si se pensa que l'IFES és millor destinar-lo a reduir ese desfase en la regla de despesa, de gasto, pues es la decisió d'este govern. I si se prioritza el skatepark, perquè és una demanda infantil que ha sigut fruit d'un procés de participació, pues se fa així. No? I a millor sempre serà discutible, però des de luego que no és condenable. No? La regla de despesa, la regla de gasto, atenta contra l'autonomia local i aplica de forma rígida una contenció de la despesa a tothom. És a dir, n'hi ha 8.000 municipis en Espanya, alguns d'ells s'hauran passat de frenada, evidentment, i el que tindran que fer és apretar el cinturó, però en realitat el que està fent la regla de gasto no és obligar a tot el món que necessita apretar-se el cinturó a apretar-se'l. El que està fent és apretar linealment a tots els municipis d'Espanya quan les administracions locals estan menys endeutades, la mitja de l'administració local és infinitament millor que el deute de l'administració estatal. I el que fa la regla de gasto és extraure renta, diners de les administracions locals per a pagar el deute estatal. I aquest deute estatal que no deixa de pujar mentre els municipis estem ofegant-se en la regla de gasto, i aquest deute per què va augmentant? Què és el que s'està pagant en el que se trau de la regla de gasto? Perquè és que vostè diu que la regla de gasto tenia algo bo, que era pagar els deutes. El deute que s'està pagant són els deutes en els bancs, i aquests bancs han sigut rescatats i en els quals s'ha assumit la pèrdua de no sé si eren 60.000 milions d'euros que no se van a recuperar. Bueno, tot això és el que s'està pagant en la regla de gasto. I un entén que si una administració com una família s'ha endeutat de massa, pues haurà de saber ajustar-se, però perquè alguns d'ells s'hagin passat de frenada, inclús els que no s'han passat de frenada se tinguin d'ajustar perquè n'hi ha municipis en superàvit que estan sent obligats a guardar-se els diners i no poder gastar-se-los, pues això és absolutament irracional. Les retallades que se fan a les partides, senyor Navarro, s'han basat en una visió d'aplicar un 20% lineal, i vostè quan estava fent una relació d'algunes partides que s'havien reduït, per exemple, deia vostè, emergència social s'ha reduït en no sé quants mil euros, però clar, se retalla un 20% del que queda en la partida. Sinó que, per exemple, si vostè diu que s'ha retallat 5.000 euros del que potser n'hi havia en emergència social, això significa que en la partida quedava 25.000, però potser aquesta partida en tenia 200.000. Per dir alguna cosa, li estic posant un exemple il·lustratiu, és a dir, que vostè quan diu s'ha retallat 5.000 d'ací, doncs potser és molt poc, s'ha destinat, potser s'havia fet un esforç molt, molt important en la partida a nivell pressupostari al principi per a destinar molts recursos a aquesta partida que és important, i ara el que s'està retallant és un 20% del que queda, perquè potser ja s'ha gastat el 80% de la partida o el 60% de la partida. Per tant, aquestes magnituds que vostè dona, n'hi ha que relativitzar-les molt en funció d'això. No? I per últim, efectivament, les transferències de crèdit que després ja ha que fer després d'estar retallada la línia del 20% a totes les partides del capítol 2, pues això forma part del dia a dia. O sigui, les transferències de crèdit és de lo més normal del món i l'objectiu que això té és ajustar els recursos de la forma més racional possible per a atendre a les necessitats diverses que des del govern s'han d'afrontar. I ja està, vull dir, és tot molt racional i molt normal i molt... Però tinguem en compte quin és el marc en el que ens manegem. I el marc en el que ens manegem és el d'una regla de gasto que és injusta, que no respon realment a les necessitats d'aquesta població, i el que estem fent és una gestió de la contingència de la millor forma possible per als interessos del poble. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, ya lo he dicho yo al principio, que nosotros no estamos en la regla de gasto, y si el debate fuera regla de gasto sí o regla de gasto no, votaríamos que no. Por lo tanto, no será el debate. Nuestro debate es a las partidas de las cuales se decide reducir 20% de forma lineal, dicen ustedes, y en qué se va a dedicar las inversiones que nos vienen de la Diputación, los 80.000 euros, que sí es una lotería, porque si no, ustedes tendrían un problema de gestión, seguramente, a la hora de plantearlo. Pero ese mismo tipo lineal no es el que utilizan ustedes en los presupuestos. Cuando ustedes presentan los presupuestos municipales, hacen énfasis en determinadas partidas, porque se supone que son aquellas que tiran de sentimiento, que tiran de sociedad y que son sociales. Y hacen hincapié en aquello. Por lo tanto, cuando uno presenta una reducción de gasto de 120.000 euros, al menos debería desde nosotros, lo creemos, un gobierno
que presume de todo eso, no debería de coger y decir el 20% lineal, sino decir, mis partidas sociales, mis partidas que yo necesito, no las toco. Aunque después, si no me llega, le inyectaré crédito. Pero de partida estaré presentando también sentimientos, las partidas, a la sociedad. Si ustedes se limitan exclusivamente, cosa que parece ser, que es lo que dicen para quitarse el muerto, que es que lo hacen como el que hace una operación sin asepsia ninguna, da ahí un recorte y después si me hace falta, así no presentan el presupuesto. Esa no es mi trabajo. Porque después ustedes han utilizado la partida del presupuesto para hacer con ellas las que han querido. Yo tengo que trabajar con los documentos que ustedes hacen y les tendré que tirar en cara de donde yo creo que se reduce. Que claro, a la fecha en la que estamos, no a la fecha en la que no estamos. Y que después ustedes decidan que han de seguir con las inversiones de los 180.000 euros en esas, a lo mejor para el resto no, y tenemos otras prioridades, que no son esas, a pesar de que ustedes que estén en el gobierno las deciden. Por lo tanto, ¿regla de gasto sí o no? No. Pero su regla de gasto nosotros la votaremos en contra. Señora Sánchez. Sí. Sí que m'agradaria esclarir davant les intervencions del portaveu dels Verds que les partides en qüestió que han estat retallades en un 20% no afecten als programes d'ajudes socials ni d'emergència social ni les ajudes del programa d'estudi a l'educació. Són partides que possibiliten activitats. No obstant això, sí que crec que és important dir que no afecta a les partides més eminentment socials o que venen a donar suport a les persones. Per altra banda, dir que l'IFS no és una loteria, és la demostració de que la coordinació entre les administracions funciona i que s'adjudiquen projectes i sobretot se'ns dona la possibilitat als ajuntaments de poder decidir obres. Evidentment, si tinguérem el doble de diners, tant per banda de recursos municipals com de les obres de l'IFS, doncs més obra podríem fer. Les obres no se van a veure perjudicades en aquest sentit tampoc. Per tant, el que hem fet com a govern municipal és no fer ús de la incomoditat, no em sent incòmoda per algunes brofegades que he pogut escoltar esta nit. Jo em sent còmoda amb aquest govern i em sent responsable. No m'agrada la regla de gasto. Ho anem a reconèixer, no ens agrada a ningú que governem, veure ara amb una limitació pressupostària. Però per altra banda, la norma és la norma i quan estem des del punt de vista del govern hem d'actuar amb responsabilitat i hem d'aplicar unes mesures que permeten a aquest ajuntament seguir millorant les seues xifres econòmiques. Jo, per la meva banda, sí que dir que les partides que es veuen afectades en les meves regidories seran implementades amb subvencions que estem a l'espera de rebre, amb la qual cosa no crec que se vegin perjudicades ningunes de les activitats que teníem programades. Per altra banda, sí que s'està parlant un poc d'una partida que es diu entitats no lucratives. He d'assenyalar que hi ha dos. Una és una partida d'entitats no lucratives que és de la companya Trini Martínez, regidora de Benestar Social, que sí que és la que va amb convenis amb les ONGs. I hi ha una altra partida d'entitats no lucratives que utilitzem en totes les activitats d'interculturalitat, com pugui ser el Berenar del Món, que fem a inici de curs en l'escola d'adults. I a partir d'ara, com que tenim altres partides per a poder sufragar aquestes despeses, doncs la veritat no se va veure perjudicada ninguna ONG ni cap conveni dels que apuntava el senyor Antonio Navarro dels Verds des del coneixement que tinc jo del treball que tenen coordinats tant Trini Martínez com jo. Per tant, crec que per a remarcar al grup municipal Compromís no ens agrada la regla de gasto, però ens veiem obligats a complir-la amb responsabilitat i en certa manera hem de donar suport a totes les decisions que la regidoria competent ens va indicant per a que els números quadren al final i puguem anar sanejant la situació de l'Ajuntament entre totes i tots. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. No anava a parlar, però és que he sentit intervencions sorprenents, doncs tinc que matisar. Senyor Valentín i senyora Raquel,
ha quedat molt bé això de que vostès ja sabien que anava a vindre l'IFS i anaven a planificar ja i estava dins de durant l'any el que vingui a l'IFS. No, no. A vostè s'ha tocat la loteria de 180.000 euros. L'IFS ve perquè la Diputació té un remanent positiu de tesoreria i el repartís, però el remanent de tesoreria no se planifica en el mes de desembre. Vostès en el mes de desembre sabien que anava a vindre 180.000 euros. Si arriba a tindre la Diputació un remanent negatiu, com ens ha passat a l'Ajuntament, sinó que, per favor, no me vinguen a mi en aquests cuentos. Els ha caigut 180.000 euros, que s'ha vingut molt bé, per a no poder no retallar partides de l'Ajuntament. Bé, jo me sorprèn, senyor Salva Mestre, que vostè diga que n'hi ha que tindre servicis, que n'hi ha que... n'hi ha que fer moltes coses per la gent, que a qui beneficia aquesta regla de gasto és els bancs. No, perdone, a qui beneficia aquesta regla de gasto és a les persones que cobren les subvencions i a les persones que treballen mitjana empresa, xicoteta empresa, les persones que treballen per a vostès, en aquest cas per al poble, no per a vostès concretament. Per què? Pues perquè si vostè sap l'ordre de la prelació de pagos, qui primer cobren són els bancs, després cobren els treballadors i després cobren les empreses. Si no n'hi ha tesoreria, qui se queda sense cobrar són les empreses i els veïns del poble que cobren les subvencions. Per tant, gràcies a que n'hi ha la regla de gasto, els veïns del poble, empresaris o persones necessitades que estan cobrant les subvencions o entitats culturals i festives poden cobrar aquests diners, perquè si ja havent regla de gasto la tesoreria va recuperant-se poc a poc, perquè ara estem a 70 dies, però realment estem a 120 dies o aixina, el que passa és que s'ha canviat la forma de comptabilitzar-ho d'un trimestre a altre, perquè ja no se compta des de que entra la factura, sinó des de que la firma l'última persona, gràcies a això la tesoreria va recuperant-se millor de que si no estigués la regla de gasto. O sigui que, per això em fa molta gràcia que diga que qui beneficia la regla de gasto és als bancs i no a les persones. I res més, matisar aquestes coses, reiterar-se que no sé, ho creguem, que entenem que el govern té que fer-ho, perquè són mesures que n'hi ha que aplicar, si no la sanció, però com no ens creguem les partides, doncs per això hem reiterat que votarem en contra, entenem el govern i ja està. Moltes gràcies, senyor regidor, senyor Cuenca. Per acabar. Sí, gràcies, senyor alcalde, molt breument. Bé, no te tinc ganes, no vaig a perdre més temps en tu, no n'hi ha que perdre temps, tampoc n'hi ha que tirar-li molt. Mire, que te toque un IFS no és una loteria, és una qüestió de gestió pública de les administracions. I mire, tenia l'alcalde un gràfic, ¿vale?, que és molt significatiu. Any 2013, inversions, subvencions per a plans d'empleo, 121.000 euros. Desembre del 2018, 3 milions d'euros. Home, doncs que governe un partit o un altre, doncs no és una loteria, és una qüestió de que les coses puguen anar millor o pitjor. Això ens ho paga la Generalitat, ens ho paga... que no és una qüestió de loteries moltes vegades, no? Però mira, al final, un té que ser responsable del que fa. I l'1% del pressupost, que són els 120.000 euros que hem detregut linealment del que acaba el capítol 2, no va a determinar la línia d'actuació d'un govern que porta uns pressupostos, porta 3, pròximament elaborem el quart, veurem què passa en ell, però no va a determinar l'1% i la desviació del que aquest ajuntament o aquest govern ha fet per al seu poble aquests 3 anys i queda molt palès en el carrer i les institucions i les associacions. Per tant, dir que vostè deixa d'invertir en col·legis, home, anem a aprovar el plan d'aquests dels col·legis que són un dineral per col·legis per arreglar-los. Què han d'estar ficant? Pegots? Quan podem arreglar tot d'una taca? Doncs evidentment no. Evidentment no. I torno a reiterar, vostès que critiquen molt que estigui el govern de la foto, moltíssim, això no dona fotos, però dona responsabilitat. Per tant, tot govern és responsable i darrere d'una foto n'hi ha una obra feta i moltes vegades darrere on no hi ha una foto també hi ha moltes coses fetes. Per tant, considerem que és necessari. No, suposo que en aquest tipus de coses nosaltres la legislatura passada érem prou més comprensibles, bueno, ho enteníem, alguna votàvem a favor, alguna s'esteníem, però governar
és molt més difícil que estar a l'oposició, i estar a l'oposició no és fàcil, des de luego. Per lo menos a la que fa la majoria de les possibilitats d'Ajuntament. I m'agradaria acabar recalcant que este partit i este corregidor estan qui vol estar, senyor Andrés. I vostè, sí, vostè s'excusa en els llacers groguets i demés, pues és una qüestió de triar, no? Al final tot és reivindicatiu, tot és molt singular. N'hi ha qui està en gent que porta esbàstiques que portaren a gassejar a 5 milions de persones. Vull dir que això és com tot, cada un està on vol, no? I on creu que tinga que estar. I sap on està este partit, i este regidor, i els que estem així? En el poble, en el poble. Cosa que vostè diu que està, però bueno, això n'hi hauria que matisar-ho. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, s'ha acabat el torn d'intervencions, anem a passar a les votacions d'este punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale, moltes gràcies, passem al següent punt. 3.4, adhesió al pla de cooperació edificant i sol·licitud de delegació de la competència en matèria d'infraestructures educatives en l'Ajuntament de Silla. Vol vostè defensar aquest punt, senyora regidora? Li pareix bé? Sí? Sí, bona nit. Aprofito aquest punt pues, per a desitjar un bon inici del curs escolar i també a totes les regidores i regidors del el nostre darrer curs polític. Esperem que no siga el darrer, sinó l'últim. El punt que portem ara és l'adhesió al pla de cooperació edificant, que no és altra cosa que un instrument que permet als ajuntaments poder fer obres a centres educatius a través de la delegació de competències. Això significa que la Conselleria d'Educació ens delega poder actuar en les infraestructures educatives del municipi i ens dota econòmicament, obra per poder reformar, adequar, ampliar les instal·lacions de les nostres escoles. És per això que el plenari municipal s'ha de pronunciar sobre si volem o no reformar de manera directa i actuar en 4 escoles del municipi que necessiten una intervenció. I ho farem pues, seguint tot allò establert al decret llei que la Conselleria d'Educació ha impulsat, per el qual fica com a objectiu prioritari de la Generalitat pues, el reformar i adequar totes les escoles per a garantir el dret a l'educació. Ja sabeu que el dret a l'educació passa per tindre unes infraestructures educatives en bones condicions i de qualitat. Avui aprovem esta delegació de competències i adhesió, però fins a arribar a aquest punt hem fet reiterades tràmits, és tot un procediment regulat. Començarem en el 2016 comunicant totes les deficiències dels nostres col·legis perquè la Conselleria poguera incloure en el mapa d'infraestructures educatives. Tot seguit ens varem inscriure en la plataforma de l'edificant i varem comunicar quines actuacions considerem prioritàries. Aquestes actuacions concretament són la reforma integral de l'escola Lluís Vives, la reforma dels banys i del pati de primària i la instal·lació de la coberta en l'escola del pati, la renovació de la xarxa elèctrica i el gas de Reis Catòlics i la reforma de l'aulari d'infantil i instal·lació de l'ascensor en l'escola de Sant Roc. Totes aquestes actuacions entre el mes de febrer i març van estar aprovades en els consells escolars de centre i també al Consell Escolar Municipal i finalment hem rebut la confirmació inicial com a actuació autoritzada per a poder ser estudiada a través d'unes memòries que la nostra oficina tècnica ha elaborat i que avui també portem a este plenari junt a la delegació de les competències. Les 4 actuacions tenen un cost total de 1.592.866 euros. És una xifra suficientment important com per a tindre l'aprovació per unanimitat de tot el plenari. Esta és una quantia que més bé prompte que no tard haurem de gestionar quan tinguem la resolució definitiva i en definitiva portar l'edificant al ple i sumar-nos a aquest programa de cooperació pues, significa mostrar el nostre suport
o la nostra acció política a posar les escoles en el centre d'acció també de les polítiques municipals. Moltes gràcies. Alguna pregunta, senyor Andrés? Sí, se la faré a vostè, senyora Raquel. Per mig de quin mecanisme es comuniquen les deficiències dels col·legis a l'Ajuntament, o si és l'Ajuntament dels col·legis a l'Ajuntament o és de les col·legis a Diputació, i per mig de quin mecanisme se comuniquen les deficiències? Les deficiències de les nostres escoles són avaluades per la nostra oficina tècnica, on tenim dos arquitectes treballant i dos enginyeres, enginyera i aparelladora, que són les que visiten habitualment els centres educatius i coneixen les seues carències. També se produeix visites a les escoles i també als seus consells escolars, on també estem de manera periòdica pues, en contacte i coneixem les seues necessitats. Després, com es relacionem amb l'administració educativa, que no la Diputació, és la Conselleria d'Educació, és mitjançant la visita, hem mantingut ja una reunió a la Direcció Territorial d'Educació i a través de diverses reunions institucionals on se'ns ha anat informant de tot el procés del pla edificant. Ara ens comuniquem a través d'una plataforma virtual on ja estan els nostres, on estan tots els municipis amb les obres previstes per al pla edificant per a ser actuacions estudiades per als diferents serveis tècnics i projectades, que finalment és el que tenim que començar a treballar. Senyor Fuster. Sí, volia fer un parell de preguntes. En el cas que no s'aprovarà això, perquè això realment és una delegació de les funcions per a poder portar el projecte, per tant, si no s'aprovara, que no crec que sigui el cas, sí que se farien les obres, es faria a la Generalitat. No les delegaria les obres per a fer-les a l'Ajuntament, però se farien. I la segona pregunta, si volguessin contestar les dues, n'hi ha un punt, en el punt tercer, que se sol·licita que no se li demani a l'Ajuntament l'avançar el 20% de les obres. En el cas que no ho acceptaren, què faria l'Ajuntament? Perquè si no hi ha capacitat per a poder pagar, i per això se sol·licita, en el cas que ho negaren, què farien? Respecte de la primera pregunta, aquesta mateixa pregunta està contemplada també en el decret llei. En aquells casos on els consistoris no vulguin realitzar les obres, la conselleria actuarà per a poder-les portar a terme en coordinació amb els seus directors, equips directius. No crec que sigui el cas, així anem a provar-la segurament, quasi 100% segur. Van haver suficients vots. Respecte de l'avançament del 20%, la mateixa norma també preveu que hi ha ajuntaments com el nostre que no poden avançar aquest 20%. Per tant, dona l'opció de si hi ha un ajuntament que té superàvit i la regla de gasto li deixa poder-ho invertir i avançar aquesta inversió que després serà revertida per el pressupost de la Generalitat, doncs ho poden fer, però en el cas de consistoris com el nostre, doncs és evident que nosaltres no podem avançar aquest 20% ara per ara. Alguna pregunta més? Senyor Andrés? Sí, doncs això. Senyor Cuenca, no complint la regla de gasto, no podem iniciar les obres antes, tenen que esperar-se a que la Generalitat pues ens envies diners, Si complirem la regla de gasto, pues se podrien iniciar, podríem avançar el 20% i se podrien iniciar i se podrien iniciar les obres antes, Però quan no se complir la regla de gasto, pues no pot. Està molt bé fer la pregunta per saber com es comuniquen les escoles amb l'Ajuntament, i vostè me diu per els consells escolars, per aquells consells escolars per els quals vostès me discriminaren a mi, hi ha 762
veïns i veïnes del poble de Silla que discriminaren directament perquè varen excluir dels consells escolars, d'uns consells escolars que havien participat durant molts anys i que vostès, que prediquen la pluralitat i la diversitat social, discriminen no només a aquest partit Espanya 2000 i a este regidor, sinó a 762 mares i pares d'aquest municipi que no participaran en els consells escolars perquè vostès es varen discriminar. No obstant això, la vinguda d'una subvenció d'aquesta quantitat pues per a nosaltres és gratificant. No? Són millores per al poble, són millores per als centres educatius i nosaltres ho agafarem de forma positiva, però tenim que dir-los de quina manera vostès gestionen la seva diversitat i la seva pluralitat i de quina manera vostès que parlen de que estan tan prou del poble han discriminat des del principi de legislatura a aquestes 762 famílies d'aquest municipi. I recalcar-li pues, això també al senyor Cuenca, que no li agrada, pues, així estem l'oposició de forma còmoda per recalcar-li les vegades que faci falta el que no pot avançar les obres perquè no complir la regla de gasto del nostre ajuntament. I ja està. I no passa res. I n'hi ha que assumir les coses bones i les coses roïns. Vostè mateixa ho ha dit. Per lo demés, pues, votarem a favor perquè després de manifestar quines són, clar, nosaltres manifestem quines són les seues errades i què és allò que no compleixen de lo que prediquen, però s'alegrem de que puguen arribar a aquestes subvencions i puguen millorar les condicions dels nostres centres educatius. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Com bé començava a dir antes, l'apoyarem, votarem a favor d'aquesta ajuda que pràcticament són 1.600.000 euros que arribaran per a 4 col·legis de Silla. L'únic punt de crítica és pues, que és tard, perquè portem ja 3 anys i pico de legislatura, que sabíem que hi havia problemes, sabíem, per exemple, que el Lluís Vives estava en precari ja feia molts anys i que han tingut que esperar a que la Generalitat decidisca invertir en aquestes coses. No és una crítica a aquest govern, que el que ha fet és gestionar el que ha dit la Generalitat, però sí que és una crítica a la Generalitat que s'ha esperat al final a poder ficar això en marxa després de 3 anys i mig. Però bé, benvingut siga que se facin aquests projectes, i per això li preguntava lo del 20%, per si això anava a influir en que no se fera, se paralitzara, se retrasara. Si diu que tenen clar que hi ha un article dient que estan en la situació que està a Silla, no se li va imposar això i que van anar avant, doncs pues perfecte. Poc més n'hi ha que dir en aquest punt. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, adequar els col·legis a la situació real de cada any, pues, el millor és el que la Generalitat, qui estiga governant, ha de preocupar-se i fer-lo. I és veritat que en el nostre poble se van fent cosetes, en el Lluís Vives fa anys, menjador i demés, l'últim Verge Desemparats, alguna cosa amb els catòlics, però fa falta remenetjar, de veritat, totes les escoles públiques. Nosaltres la recolzarem. Què creguem? Pues creguem que aquest decret va eixir fa un any, en octubre, estem pràcticament en octubre, un any després, als 8 mesos d'unes eleccions, en uns pressupostos que la Generalitat encara pues, no estan per a saber quin és el mecanisme al que van anar, i bueno, pues, política. Pues, bueno, pues, si està la política que té o la forma que té la Generalitat de fer política traslladant que va fer coses en els pobles i que hem d'aplaudir-le, doncs aplaudim i endavant. El que esperem és que no s'obliden, que incloguen algunes coses en els pressupostos ja d'aquest any i que arrem per als anys venidors. Moltes gràcies. Senyor Cuenca, vol intervindre? Senyor Simeón. Bé, per donar-li sentit al vot, per supost que recolzarem la proposta. És una llàstima que després, com bé ha dit el senyor Antonio Navarro, després de 3 anys i mig fent política
se'n recorden ara a final de legislatura de cara a unes eleccions, han estat fent política en el tema de la llibertat educativa, clavant-se en l'elecció de centre, en la llengua, en els concertats, i ara a final de legislatura se n'han recordat que estaven els col·legis per reparar. Entonces, bé, per supost que recolzarem la proposta, però és una llàstima que ha passat tota la legislatura i se'n recorden ara de que les escoles estan per reparar. Moltes gràcies. Senyora Sánchez. Sí, me fa molta gràcia que el portaveu del Partit Popular parli ara de recordar-se. Saps què és això, esta foto? Saps què és això, no? És CIECSA. És que sabia que anava a vindre per ahir. Això és CIECSA en el mes de juny d'enguany amb tota la Fiscalia Anticorrupció i la Guàrdia Civil. I sap qui ens ha dut a aquesta situació? El Partit Popular. Per una nefasta gestió, per desviar fons per a finançament il·legal de la campanya del 2007. Vostè és el primer que hauria de callar. Com a mínim, li agrairé que voti a favor, perquè això demostra que se pot reconduir vostè, que no té culpa des que l'han precedit. Però no diga que s'hem oblidat quan la situació en la que se'n troba la Generalitat és amb l'empresa pública que construïa les escoles presa per la Fiscalia Anticorrupció. Per tant, estem com estem i estem avançant. En aquests moments el pla edificant disposa d'una inversió aprovada per les Corts Valencianes de 290.238.136 euros. Per tant, estos s'executaran, estos diners, entre 2018 i 2021. Al pla edificant ja s'han sumat 290 actuacions de diferents municipis i de diferents escoles. Estem avançant. No diguen que hem començat ja. El pla edificant va començar fa un any. Per què? Pues perquè se trobarem en una situació totalment de bloqueig en la Conselleria d'Educació. O és que l'empresa pública que hauria d'haver gestionat la construcció de centres estarà per a posar-se a construir escoles? No. I això és l'herència que ens han deixat, senyor Serafí. I vostè, com a portaveu del Partit Popular, el mínim que podria fer és callar, perquè en 20 anys del Partit Popular pues, això és el que s'han trobat. La caixa buida i desviada cap al finançament il·legal del partit. Per tant, no vull començar a fer sang, jo crec que avui és un dia de bones notícies, és una bona notícia portar el pla edificant a aquest plenari, que el pla edificant a data d'avui disposa de 290 milions en el pressupost de la Generalitat a 3 anys vista, crec que és una molt bona notícia, i ja li dic jo que igual que s'ha fet l'aula pública de 2 anys, ha arribat a este poble l'aula CIL per als xiquets amb trastorns autistes, ha implementat el xarxa llibres amb una participació del 95% d'escolars de primària i continuem obtenint recursos de la Conselleria d'Educació, doncs també anem a obtindre este millor 600.000 euros que necessitem per adequar les nostres escoles. I com ho anem a fer? Pues amb tota la transparència del món, seguint un decret llei, amb tota la transparència i seguint el procediment que ens dicta la Conselleria. I vostès van a veure resolució per resolució passar per este plenari i no van a haver en aquest sentit opacitats ni problemàtiques com les que ens ha precedit el govern del Partit Popular a la Generalitat. Per tant, jo vull acabar pues, agraint als grups de l'oposició que se sumen a aquesta proposta del pla edificant de cooperació entre les administracions i també que el nostre ajuntament se comprometa pues, a fer realitat i ses obres en el termini de temps que ens vaig a marcar en la Conselleria i que siga qui siga el govern que se conforme després de les eleccions pues, tindrà un objectiu prioritari, que serà pues, arreglar les escoles. Si les resolucions arriben abans, pues, ho posarem en marxa. El que està clar és que pronto o tard a la velocitat del raig no anem, però anem segurs i transparents i fent les coses pas a pas com toca, que és amb aprovacions plenàries i amb tots els projectes detallats i a la disposició de tots els grups municipals, tant del ple com de l'oposició. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Andrés, alguna intervenció més? Sí.
Sí, se m'havia oblidat fer una pregunta i la faré pues, en este segon torn d'intervenció. I era preguntar per el Conservatori de Silla si també està dins d'este pla, perquè no hi ha ninguna ajuda, si també se li ha demanat al Consell si n'hi ha alguna cosa a fer i els ha dit que no n'hi ha res a fer i que no demanaran ajuda. Perquè, clar, si no està, ja no sé si és perquè no li ho han demanat, perquè no s'ha reunit el Consell o que ha passat en el Conservatori. Contestaran el seu torn de pregunta, en el seu segon torn. Estem, estem ara en debat. Alguna intervenció? Sí, senyor Simeón. Sí, sí, sí. Per al·lusions... Senyor Simeón, vol parlar el senyor Cuenca. Perdona. Bueno, el senyor Andrés Vicens xansava així de la regla de gasto i demés. Mira, este és l'informe que estem aprovant ara, el que tenim a les mans. No estic inventant ninguna cosa rara, perquè després diuen que si mentim, inventem i no sé quantes tonteries. Mira, l'últim paràgraf de la tercera fulla. Cal tindre en compte que d'acord amb l'última remissió del Ministeri d'Hisenda, el primer mitjà pagament és de 73 dies. L'Ajuntament ha d'anticipar el pagament, repercutiria negativament en el càlcul del primer mitjà de pagament. A més, cal valorar el cost financer que podria assumir aquesta despesa. S'hauria, doncs, de determinar el cost financer que es pot incloure com a despesa a càrrec de l'import de l'actuació i, si escau, a càrrec de les baixes que puguin produir en la licitació. Què vol dir això? Això vol dir que podem anticipar el 20%, però la interventora creu que a 73 dies no podem. Què demostra això? Pues una cosa molt senzilla, que el senyor Andrés, en el seu amor a aquest poble, no se diu el que està aprovant. I ve així, fa la xança, fa la risa, regla de gasto, i no té ni puta idea del que està parlant. I saps el més trist de tot això? Que ho tens davant del que estàs aprovant. A les classes se ve preparat, i a defensar el poble també. I menys burles i menys històries perquè quedes en ridícul fent aquest tipus de qüestions. Perquè si ho tens davant dels morros i és incapaç de veure-ho, cosa que no m'estranya, fes-te-ho mirar. Senyor... Sí, clar, perquè que me vinga vostè en algo del 2007, quan, per desgràcia, jo no porto paper, però porto el mòbil, tot el noticiari que vaig dir de la financiació il·legal o suposta i financiació il·legal del bloc de compromís, vale, però que afortunadament per a vostès, com ha prescrit, pues, no passarà res. O sea, sempre parlen els que més tenen que callar al respecte. Jo l'he atacat d'algo actual, algo polític actual, i no m'he anat fa 12 anys de coses que passaren, que per desgràcia passaren, per desgràcia, i m'avergonyisc de aquestes persones, no de les sigles del Partit Popular, perquè al igual que el Bloc o al igual que Compromís, són sigles. I el que n'hi ha dins, les persones, n'hi hauran millors, n'hi hauran pitjors, ¿vale? Però aquestes persones no té que fer que taquen el resto de companys de vostè que estan treballant per el dia a dia dels seus municipis, comunitat autònoma o en aquest cas en el Congrés dels Diputats. Per tant, jo també li puc atacar a vostè de tal i qual, però no ho faig. Som més respectuós i perquè les sigles no són les corruptes. Corruptes són, desgraciadament, les persones que passen per davant d'ells diners i no saben invertir-los en les persones en vez de en la seva bolxaca. I bé, sent que li has sentat tan mal que m'has tret el tema de fa 12 anys, la crítica política que li faig, però és així, s'han passat 3 anys i mig coaccionant la llibertat educativa dels pares, en la llibertat de centres, en la llibertat, en l'elecció de centres, en atacant a la concertada, en la llengua, s'han passat això i ara els ha arribat el final de legislatura i entonces estan programant obres per al 2021, senyores, 2021, que les eleccions s'acaben en el 2000, les eleccions són en maig del 19, no en maig del 2021. Moltes gràcies. Senyora Sánchez. De veritat que no sé a què se referís quan parla de llibertat i de no sé què. No sé a què se referís perquè nosaltres estem garantint places escolars en tot el municipi en funció del lloc on viuen les famílies i de les seues preferències. Pot revisar totes les actes dels consells escolars municipals i respecte del plurilingüisme. Avui el Tribunal Constitucional s'ha pronunciat i ha sigut molt ferm. L'han estat utilitzant, el tema del plurilingüisme,
com una arma política, ¿vale? Atacant l'escola pública i sobretot l'ensenyament en diferents llengües. Avui el Tribunal Constitucional els ha fet un bon zasca i els ha desautoritzat. Així que revises un poc la premsa perquè al final els tribunals es llevaran la raó de tot el que hem estat intentant fer des de Compromís a la Conselleria d'Educació i vostès han estat denunciant-ho sense prosperar cap de totes les denúncies que han fet, soles que han fet que bloquejar l'acció educativa a les escoles. Repensen-se-ho vostè. Jo li puc dir que del procés d'admissió d'alumnes no tinc cap queixa ni recursos, com sí que ha passat en altres èpoques, de les famílies. No hi ha conflicte per ahir. Mira tu que bé que hem planificat el poble i hem zonificat de tal manera que se distribuïssin els alumnes de manera equilibrada i cada un va a l'escola del seu barri. Per tant, no sé a què se refereix vostè dels conflictes que parla i la concertada en aquest poble està funcionant com ha funcionat tota la vida. Mentre n'hi haig que en places i demanda per a totes les escoles, va seguir tot igual. ¿Vale? El que sí que estem és intentant millorar les nostres escoles i per això portem a aquest punt. I vostè reconeix que en el seu partit, gent que ha format part del seu partit va balafiar, desgraciadament, i va desviar fons. I des d'aquesta situació cap a sí, se podien haver construït i reformat moltes escoles que no s'ha pogut fer per lo que vostè ja sap, perquè tampoc no era la prioritat. La prioritat no era actuar sobre centres educatius, era la Fórmula 1, eren altres prioritats, l'America's Cup, que vinguera el Papa, i eren les prioritats del seu govern del Partit Popular en aquell temps, fa 12 anys, i això va bloquejar que avui en dia tinguem encara xiquets en barracons i que les obres a poc se van anar fent, però no se fique nerviós, no se fique nerviós, senyor Serafí, perquè tenim el planificant, que és una ferramenta molt útil per a que els ajuntaments i la Generalitat Valenciana puguem anar avançant en les nostres actuacions que prioritzem entre les dues administracions i que ens sufraguen íntegrament. No em preocupa en absolut, senyor Juan Fuster, del portaveu de Ciudadanos, el tema de l'avançament del 20%. Se'n recorda de quan farem el xarxa llibres? L'Ajuntament tenia que ficar un terç de 228.000 euros, aproximadament, que costava el pla xarxa llibres. L'Ajuntament no tenia els números, ara sí que els tenim un poc millor, però no tenia els números per aportar ese terç. I la Generalitat Valenciana, amb un decret de la vicepresidenta del Consell, de Mònica Oltra, ens va sufragar la nostra part de xarxa llibres. Sí, ja. Nosaltres vàrem estar rescatats ja en el xarxa llibres. Per tant, no és condició sine qua non l'avançar el 20% de les obres a que l'edificant pugui començar en el nostre municipi. Per tant, a banda de si en algun moment he pogut molestar, demane disculpes, però també n'hi ha que contextualitzar tots els nostres programes, com els fem, en quina situació ens trobem. 3 anys sembla molt, però no és tant de temps. És el temps suficient per haver posat en marxa ja un programa i tindre ja vora 300 actuacions previstes per a que comencen ja a edificar. Molt bé, senyora regidora, ha quedat clar. Vale. Sí, respecte de la pregunta del conservatori, sí que el varen sol·licitar edificant, però després els varen, era l'única actuació que vingué denegada. El conservatori va per el pla de la Diputació, són 38.000 euros per a invertir en la millora del conservatori. Enguany són escoletes, per al proper exercici és conservatoris i al següent escoles d'adults. Moltes gràcies. Passem a la votació, per favor. Vots a favor? Vots en unanimitat, entenc. Vale, unanimitat, senyora secretària. Moltes gràcies. 3.6, obres col·lector interceptor de l'Avinguda Espió Cancilla, consellera d'Agricultura, Mig Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. Acceptació per part de l'Ajuntament. Bueno, senyors i senyores regidors i regidores,
Tenen alguna pregunta al respecte? Voleu que fem una intervenció? Passem a votació? Passem a votació? Per això vos ho dic, no. Vots a favor de la... Vots a favor? Jo el que faria per part del regidor, una xicoteta explicació per a que el poble... ¿Dónde? ¿En comisiones? ¿O vas a hacerlo es un, a la vez del agua? Es un poquet... Vale, passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Moltes gràcies. Passem al segon punt. 3.6. Expedient de declaració de dansa d'Esport Roig com a bé d'interès cultural. Informe. Vol informar vostè, senyor regidor, al respecte? O és... Alguna pregunta? Sí, senyor Fuster. Volen alguna intervenció? Senyor Fuster. Sí, és aclarir un poc perquè en el que és la comissió vaig abstindre perquè no tenia la documentació, no tenia res per a poder veure el que estava votant, si a favor o en contra, em vaig abstindre. I respecte ara que ja tinc la informació, que me la varen enviar després, el que veig que és la proposta d'acord és donar compte al ple de l'estudi realitzat i l'informe resultant sobre la dansa d'Esport Roig. No tenim res, des de la proposició no sabem res. Això entenc jo que és que se porta al ple tan sols perquè se mos informe del que han fet. Perquè el punt l'únic que diu, la dansa d'Esport Roig forma part, volem que se declare Vic, que estem tots d'acord, així ho han votat ja dos vegades, primer com a Vic, després com a interès, i així que se li otorgui la màxima protecció administrativa i fomentar des del consistori les mesures de salvaguarda oportunes, això ja ho han votat dos vegades i està clar. Però després en la proposta d'acord és donar compte al ple de l'estudi realitzat i l'informe resultant i traslladar aquell acord als serveis municipals afectats. Vull dir, realment és donar un informe, no sé per què ve això al plenari per donar un informe, que el votarem a favor perquè volem aquest informe, però és que no sé per què ho han portat això així. Bueno, pues evidentment, com diu el senyor Juan Fuster, no és necessari portar-lo al ple, però entenem que el que portem, que és donar tràmit perquè la conselleria d'alguna manera pugui aprovar la declaració de Vic de la dansa dels porrots, té la suficient rellevància dins del nostre municipi per aportar-lo a este plenari i en la mesura de lo possible entenem que hauria de ser per unanimitat. Evidentment, com a regidor de Cultura podria haver enviat, però jo crec que si enviem al costat del document un acte del plenari per un acord d'unanimitat de tots els grups que formen part d'aquest consistori, pues, d'alguna manera també estarem recolzant el treball que d'alguna manera estem aportant. La pregunta que vostè me diu, jo li he tornat a fer la pregunta a la secretària, perquè va passar en la comissió, se va dir que estava l'informe a l'abast de qualsevol que el poguera demanar i jo li torné a dir a qualsevol grup de l'oposició i si no jo ho faré arribar, si fa falta, personalment a cada un de vosaltres, no? L'informe per a que d'alguna manera tots els grups tinguin la documentació. Pues demanem disculpes, però va ser l'acord que se va fer a la comissió. La veritat que ningú me havia fet arribar que no havia arribat el document, no? O sea, que no és... Espera un moment. Jo havia entès que se... O sea, ho entengui jo mal, però jo pensava que no s'anava a votar. Jo... No, era donar compte, claro, però bueno, jo... era una manera de... Claro, jo entenia sí. Que donar... O sea, que portaves el punt al ple per donar-li més consistència, claro. Però que no se votava, però... Evidentment, però, bueno, si se vota, votarem a favor. Clar, que és que era en un recolzament. Evidentment, formalment, és donar compte, però d'alguna manera sí que d'alguna manera estem buscant que en ese donar compte tinga el recolzament de tots els membres del consistori. Simplement, sí també advertir que l'informe és un informe fet en castellà i entenem també que aquest informe hauria estar, el traduirem també a valencià, perquè hi ha vegades que algunes paraules que estan ficades en castellà con que sona un poquet, no és, nosaltres parlem de la dansa dels porrots, sinó parlem de la dansa dels porrots. Per tant,
hem de fer també la denominació que correspon. Però sí que és de veres que és un informe en la, i és un treball que s'ha fet per part, de, en aquest cas, d'un investigador, de Pablo Vidal, en la que se replega de manera documentada, perquè és una de les coses que se demana per a poder fer l'aprovació del BIC, pues documents que puguem aportar de quan d'alguna manera, que no siga única i exclusivament la transmissió oral, sinó que a través de documents puguem d'alguna manera confirmar en quina data pues, tenim dades concretes en les que se podia o se observava que la dansa dels porros se ballava en el nostre municipi. I sí que és de veres que tenim llibres pues, del lloguer de la roba en la Casa Insa, que data de 1867, de que fa referència per escrit a la dansa dels porros. Jo crec que és una oportunitat per a que d'alguna manera tinga el reconeixement que se mereix, és el compromís que varen tindre per part de tot el consistori i també avancem que a la vegada que treballem en aquesta proposta anem a d'alguna manera consolidar la dansa dels porros a través de l'Escola Municipal dels Porros de Silla, que volem d'alguna manera que tinga un calendari fixe en el nostre edifici de la Carmen Valero i que s'està variant que a meitat d'octubre puguem començar també en totes les classes d'alguna manera que consolidaran tota la història del nostre municipi. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Queda clar? Voleu fer alguna intervenció? Fem votacions. Vots a favor? Moltes gràcies. Passem al segon punt. Moció sobre la llei de contractes del sector públic. Bueno, és una moció que duguem entre tots, d'acord? Entre tots els grups d'ací. Si no recorde mal, crec que votarem tots a favor. No obstant això, si vos pareix bé, si n'hi ha que defensar-la, si voleu algun torn de paraula, la defensa del govern, però bueno. No, en un principi, alguna pregunta? Sí, senyor Fuster. Vol vostè intervindre al respecte? Pues entonces, disculpen, creia que tots havien votat a favor. Vale, entonces, alguna pregunta? Senyor Andrés, o vol ser intervindre abans? O vol que intervinga ahí primer i després el segon torn? Vale, senyor Fuster. Sí, gràcies. Doncs per aclarir un poc el tema de l'extensió, així el que llegim és que sigues de veres que la nova llei ens ha pillat a tots els municipis, n'hi ha molts canvis, que n'hi ha que estudiar-los, n'hi ha que preparar-los, i així el que se demana des de la Federació Valenciana de Municipis és elaborar un nou text normatiu més simple, cohesionat, però després d'informar-me en Diputació em diuen que sí que hi ha un servei per a poder informar els municipis i ajudar-los a entendre aquesta llei i tirar-ho avant. Vull dir que sí que n'hi ha no un canvi o un nou text, però sí que hi ha unes ajudes, però a qui tinga dubtes al respecte que puga recurrir a la Diputació. Això és el que m'han dit directament. I és un poc el tema d'estindre. No és que estiguem en contra, perquè és una llei que n'hi ha que complir-la, ve d'Europa, i no tenim altre remei. Que se simplifica, millor. Que ho entenem tots, és el que n'hi ha que intentar, perquè tenim que tragar-se-la, entonces n'hi ha que entindre-la, però que des de Diputació ja està este servei. Alguna intervenció, senyor Navarro? Sí, senzillament per assenyalar l'absurdo de moltes coses que arriben al plenari des de la Diputació. És a dir, en la Diputació tots els grups polítics estan en desacord amb la llei. En el govern, en l'Estat, estan tots els grups polítics que estan en la Diputació que estan en desacord amb la llei. I hem de ser els municipis que patim la llei, el que hem de dir-li a aquell que la canviïn i ja està, que no facin perdre el temps. Que sí, que anem a votar-la a favor, però que no té sentit. Patades per cavalls perquè pugen per dalt, quan estan tots dalt, que la modifiquen. Mira, si el PP, PSOE, Compromís, Esquerra Unida, i, bueno, faltaria poner ahí segurament Podemos, tal, estan tots d'acord, sí, en una pata està canviant. No sé què esperem. Moltes gràcies. És la Diputació o la Federació Espanyola de Municipis i Províncies? Sí. És que no és la Diputació qui ha emès aquesta esmena, aquesta moció. Hi ha 100 representats. No, Federació Espanyola, Espanyola. Gràcies.
Isa la valenciana. ¿Ve de València esta? Vale, disculpe. Vale, pues es la Federació Valenciana. ¿Alguna intervenció? Sí, vostè vol intervindre. Sí, mira, per sentir un poquet d'això del sentit de la moció, és a dir, ve de la Federació Valenciana de Municipis perquè els municipis són els que estan patint-ho en primera persona, no? I evidentment l'assessorament de la Diputació, ni el de la Valenciana, ni el de Castelló, ni el d'Alacant, ni ninguna Diputació espanyola aplega a pal·liar el que està provocant aquesta nova llei en les administracions, principalment locals, no? Que no tenen recursos. S'ha implementat de forma radical, sense tindre la tecnologia adequada, culpa també de les administracions, perquè no hem estat preparats, evidentment, però ha sigut un poc culpa de tots, però bueno, sí que sé, per lo menos, si no se va a canviar la llei, cosa que és molt difícil perquè és una transposició de directives europees, que s'articulen disposicions addicionals per lo menos buscar un temps de acople entre el que és la llei i la gestió del dia a dia, no? Perquè està ocasionant pues, que a Cincilla, per exemple, que el passat tots els ajuntaments, per canviar un tornillo d'una farola, pues, tinguis que fer un contracte. O tinguis que anar-te a les centrals de compres que allunyen als ajuntaments dels proveïdors més propers que tenen, que són els que viuen al seu poble. Per tant, és un tema que això, pues, els que pateixen més això, que són els ajuntaments, intenten esmenar-ho. Com diu Antonio, pues, quan s'aplegui per cada dalt, pues, veurem què passa. No? Els problemes de baix són els de baix, els del mig són els de mig i els dalt són els de dalt. I segurament les agarraran o veurem què fan. No? Però per lo menos sí que manifestar que, no, que tots els grups polítics que estan representats en els ajuntaments veuen que està allà pues, s'ha pegat de carxot i que se necessitaria una transició un poquet més pausada per a poder acoplar-se en condicions. No? I això seria un poquet el sentit de la moció i el que defensem. Vale, voleu alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Moltes gràcies. Bé, segons me comenta la senyora interventora, senyora secretària, tenim un punt fora d'ordre del dia. Teniu, esteu tots assabentats del tema? Entonces pues, se ho explique, després voten l'urgència. Si esteu assabentats votaven directament l'urgència. Bé, el que me dona no és ni més ni menys que els comptes generals que ja han passat l'exposició pública i se tenen que dur altra vegada sí, a ratificar. D'acord? El dia 13 de juny en la comissió informativa d'Hacienda ja se passa. Se va aprovar en el plenari, entonces, però ara el que ha passat és la seva exposició pública i es té que durar altra vegada a refrendar per este plenari. Vots a favor de l'urgència? Entenc que per unanimitat. Ratifiquem. Vale? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Bé, acabat el plenari. Passem a pregs i preguntes dels senyors regidors i regidores. Senyor Andrés. Sí, en primer lloc, li pregaria al senyor Valentí Mateo, que ja venim des del mes de juliol demanant la relació de direccions de llocs on se retiraren les plaques de l'Institut Nacional de la Vivenda en Silla dels 122 edificis. Si és vostè tan amable de donar-nos aquesta informació, jo crec que ha tingut temps suficient per a portar-nos-la i no la tenim. Si és vostè tan amable de facilitar-nos-la, deixar-nos-la en... Ara no tenim el correu en l'Ajuntament, però bueno, el lloc normal és o atenció al ciutadà o policia local. Si ens fa el favor de deixar-nos-la allí, pues, podrem treballar. I també li pregaria al senyor Ivan Cuenca que retirara la seva última intervenció de cara a mi perquè ha faltat a la veritat a vostè. I ha faltat a la veritat perquè és molt fàcil entrar a llegir... Pobre, no s'ha enterat de res, ningú s'ha enterat de res. Clar, i al final m'ha fet dudar. M'ha fet dudar perquè se ho ha pres vostè prou en sèrio. I ha començat a faltar-me el respecte, així, davant de tot el món, que si no tinc ni puta idea, que si no sé què, que si no... Què és el que sol fer vostè quan se fica nerviós i quan li diuen la veritat? I així, el que li diu l'informe de la senyora interventora és
que si l'Ajuntament haguera d'anticipar el pagament, allò repercutiria negativament en el càlcul del període mitjà de pagament. Això no ho he llegit vostè antes. Això no ho he llegit. Repercutiria negativament en el càlcul del període mitjà de pagament. Per tant, la senyora interventora no aconsella que s'anticipe aquesta obra en el 20% de l'Ajuntament. I vostè m'ha reat així de mala manera, faltant el respecte, com és habitual en vostè quan no li agrada el que li diuen, i jo li pregue, i és el preg que li faig, que retire aquesta intervenció perquè jo no he faltat a la veritat i sabia, si no al 100% cert, sabia el que estava dient i vostè pues, ha intentat desacreditar-me d'una manera prou vulgar. Per tant, li pregaria que retirara la seva intervenció. Gràcies. Sí, anem a, com és una, com és directament, està diguent-li a vostè que, pues, que la seva intervenció no és la correcta. Antes de passar a pregs i preguntes dels companys, jo crec que tenim que acabar en aquest punt. Parle vostè. Mira, Andrés, anem a fer-ho fàcil o difícil, com tu vulguis. No vaig a retirar la intervenció, perquè he llegit literalment el que estava així, i està gravat en una càmera. ¿Vale? Està gravat en les càmeres. Sí. He llegit esto. Bueno, pues es que vostè s'ha llegit molt bé, entonces, ¿vale? Te torno a repetir, podem fer-ho fàcil o difícil. Jo quan parlo de vostè parlo com a polític, ¿vale? Si dic que no fa la feina, no la fa com a polític, no com a persona. Cuidao. Sí, claro, de que vens així, sense dir-te les... Claro, torna a repetir-te, ho has dit després quan t'has anat la interventora a veure què ve de dir. Torna a repetir-te que està gravat en el plenari, ¿vale? Entonces, com està gravat, tal. Altra cosa és, si vols que rebaixem el to, deixa de cachondear-te, deixa de faltar el respecte quan estem parlant des de més, deixa d'incriminar, deixa de recriminar, deixa de ixa xuleria que tant te caracteritza i segurament tots ens relaxarem. ¿Vale? Per què? Perquè tu te penses que tu eres l'afectat i l'ofès i de més. D'això nada, eh? I a més, el plenari té càmeres cenitals que graven totes les actuacions. Totes. T'ho dic per si algú té dubtes, podrà veure cada com actua. Quan te'l mira la càmera i quan no el mira. ¿Vale? Altra cosa. Vos que te demani disculpes pel to, te les puc demanar, però també vull que les demanes tu. I també vull que rebaixis... No me vas a demanar, és veritat? No, nada. Pues, veus com és molt difícil aplegar un consens? Tu tens la veritat absoluta i els demés som els que estem nerviosos, els que faltem i demés. Tu no. Tu eres supereducat. Bueno, això ja se n'és del debat, se n'és del debat del punt. Senyor, no retire la intervenció. Senyor Cuenca, ja està clar. Sí, vostè li demana que retira la intervenció, el senyor Cuenca no la demana i ja està. Vale. Senyor Cuenca, senyor Andrés, està per favor, és tard. Tenen que intervindre encara la gent del públic si vol. Un poc de respecte a tots. Senyor Fuster, quin és? Què plaques? Ah, bueno, senyor... Li torne a repetir, senyor Andrés, que té al seu abast en l'oficina tècnica la memòria, el projecte que se va presentar. Si és necessari que este regidor li dona a vostè la memòria, pues li donaré, però és que li he preguntat, bueno, li he contestat més d'una vegada que l'oficina tècnica està a l'expedient accessible per a qualsevol, o sea, no té vostè cap problema en poder accedir. També és de veres que vostè en una comissió va advertir que hi havia alguna placa que faltava per retirar i jo li torno a demanar, que també li vas dir, li torno a demanar que si s'ha d'alguna placa que en aquests moments no hem llevat, que me la comunica o la comunica a l'oficina tècnica per a que puguem d'alguna manera retirar-la. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Jo tinc tres preguntes. La primera és si ens podien informar què és el que passa en l'aire condicionat en el multifuncional, perquè segons veïns i associacions m'han dit que porten ja dos cas de setmana en el que no funciona i que han tingut
que estar utilitzant-lo sense tindre l'aire condicionat. Entonces, si ja s'ha reparat, en quin cas està, si no s'ha reparat, què li passa, que ens informen. Segon, és respecte al túnel, el túnel que n'hi ha a Beniparrell, xicotet, que n'hi ha un estret, se fa més estret dins, ens apareix ahí, no sé, 50 o 60 centímetres per costat, que no estan ben il·luminats. Sí, això és un plec, a veure si això es podia d'alguna manera ficar bandes reflectants o ficar algo que es veguera més aquest túnel, perquè n'hi ha un estretament i a lo millor una bici, una moto o algo podia pegar-se, ja és prou estret el túnel, a més quan per dins es queda tan estret. I el tercer és, respecte al principi, hem parlat de l'avinguda d'Alacant, i era què s'havien fet en els arbres que s'havien retirat i per què en el projecte, en el nou projecte, no n'hi ha jardineria. Perquè sí que n'hi havia, antes han dit que no n'hi ha jardineria dins del projecte, és el que han comentat al principi, és el que jo m'he apuntat. I pregunte per això per què no està dins del projecte. Com? Si estàvem parlant del multifuncional i s'ha parlat que en l'avinguda d'Alacant tampoc estava inclòs la jardineria. Això, jo dic per què no. I què s'han fet en els anteriors arbres. Gràcies. En l'avinguda d'Alacant no està la jardineria inclosa, evidentment, perquè no n'hi havia prou diners en el que era el PEPOS per a poder afrontar tot el cost de la urbanització. Amb l'afegit de que quan vàrem obrir el carrer es van trobar que el sanejament estava molt pitjor del que pensàvem. I van tindre que gastar-se més diners dels que volíem en la reposició del sanejament, que és una de les coses fonamentals, tant d'eixida d'aigües brutes com d'aigües netes. Per tant, se varen ajustar el pressupost i ja d'entrada no estava contemplada la jardineria i ara, en els pròxims dies, reposarem els arbres que n'hi havia. Respecte dels arbres que n'hi havia, eren uns arbres de mala qualitat, que tenien ja 40 anys, molts d'ells estaven podrits per dins, hi havia hagut algun incident en tronades i demés, que havien caigut rames damunt dels cotxes, i el que aconsellaven els tècnics era que es llevaren. Es llevaren perquè són els oms, són un tipus d'om que cercava en aquell entonces barato, i que se corca per dins i que aparentment està bé i de repente trenca. En la banda de darrere ja en tallarem també uno, justament a la banda de darrere on estem parlant, en el paiment, en la porta de darrere, en van tallar uno perquè us xiquets jugant li pegaren una balona, caigué la corfa i se donaren compte de que per dins estava fofo. Vostè podia entrar, ficar la mà i treia serrín. I aparentment no tenia res. És un arbre que té mala sombra i per això el varen llevar. Està contestant, no? Sí. Sí. No, el tema de l'aparato li contesto jo perquè avui mateixa m'ha estat parlant del tema en els tècnics, estem damunt d'ells i m'estaven comentant res, farà cosa d'un parell d'hores de que demà segurament van emportar-se inclús l'aparato per a reparar-lo perquè està en garantia, d'acord? L'aparato del multifuncional, perquè ho sàpiga la gent que ens escolta i també vostè, senyors regidors i regidores, el multifuncional té dos aparatos d'aire condicionat, exactament iguals. Segons ens comenten des de Cobra, que és l'empresa que s'ha instal·lat, tan sols uns d'ells pot estar refrigerant el que és tot l'habitàcul que n'hi ha, inclús quan està de gom a gom. No obstant això, la primera fa dues setmanes, en una exaltació, crec que era de la falla del poble, es va estropear uno, però col·lateralment va danyar a l'altre, es va trencar també el conducte i se va estropear per complet els dos. Estaven els dos que no funcionaven i la veritat és que va ser un tant desagradable, però bueno, són les coses que passen en una casa i coses que passen en el multifuncional. Va vindre l'empresa, es va donar compte de que n'hi havia un estropeat i l'altre no, varen solucionar el problema i este fin de setmana ha funcionat uno, però ha funcionat uno no òptimament. Per el que s'han donat compte i el que vostè estava dient, aquesta setmana no és que no funcionara, sinó que n'hi havia un que no estava funcionant òptim i s'ha reparat també este
i estem a l'espera de reparar el segon. El que vull que sàpien tots els que estan així escoltant-nos i els de casa també és que ahir n'hi ha 3 milions d'euros en maquinària en aquest edifici. I aquest equip de govern, junt amb els tècnics, el que s'ha decidit i en el pròxim pressupost que té que ficar és un manteniment preventiu. Perquè això no pot ser que la gent de la casa ho mantinga, és un monstro, d'acord? Entonces, el pròxim pressupost tindrem un manteniment preventiu i una empresa que traurem les pliques i traurem a concurs perquè n'hi hagi una empresa que el mantinga i que no passen aquesta sèrie de coses. Estem pagant la nova etapa? Pues a lo millor sí. Però bueno, jo crec que és un edifici que està tenint el seu rendiment, està fent unes bones actuacions, que puntualment s'ha estropeat l'aparato d'aire, segurament demà estarà arreglat i esperem que per als pròxims events, que és divendres, dissabte i diumenge, estigui ja solventat. Senyor Navarro. Sí, teníamos unas preguntas para los decretos, pero hemos preferido dejarlos para luego de preguntas e incluso saltarnos nuestro propio acuerdo. Hace unos meses planteábamos en este plenario una moción para retirar un puesto de trabajo de alta catalogación y ahorrarnos 80.000 euros. Automáticamente se convoca a la mesa de negociación para decir que no, que es imprescindible, que es necesario. Cuando uno leía el otro día los dos decretos, mentira, ayer, que fue cuando lo recogí, los dos decretos con los dos despidos, o los tres despidos, a trabajadores de esta casa, algunos de ellos con más de 30 años de servicio, no lo entendía. Y no entendía cómo esa mesa de negociación que tiene tanta prisa por aprobar altos cargos y este tipo de cosas, no tenía ninguna prisa en preocuparse por trabajadores, eso sí, de clase B, que llevan 30 años en la casa y son despedidos. Yo desde aquí les pido perdón, en la parte que me toque, como miembro de esta corporación, por haber sido incapaz de modificar su propuesta. Y lamentar que en este ayuntamiento, bueno, no lamentar, pero sí comentar, que se han preparado oposiciones incluso a 2 meses de llegada de alguien y automáticamente estaban las oposiciones preparadas. Los trabajadores de la casa no tienen la culpa de que las oposiciones para sus puestos de trabajo hayan tardado 30 años. Y por lo tanto, no pueden ser los culpables de una indecisión política de todos los que hemos pasado por aquí. Y no se trata de echar las culpas a nadie, se trata de que, para mi entender, hemos hecho algo que no toca y que es injusto. Cuando personal de la casa que lleva 7, 8, 9 años, 10 años, se jubila, estamos todos contentos. Pensar que alguien que lleva en la casa 30 años, con 50 y tantos años, otros con 50 y más, este ayuntamiento los despide como cualquier empresa privada, directamente al paro y que esperen 2 años de paro y a ver si encuentran algo por ahí y jubilarse. Estamos utilizando las mismas armas que la empresa privada a la que criticamos. No es de recibo que no haya jubilación ni ningún punto de apoyo para trabajadores que llevan 30 años en la casa. Cuando aquí estamos dando medallas a policías por 25 o medallas por actos o agradecimientos a funcionarios por hacer cualquier cosa. Y de repente nos limitamos, y me incluyo, no estoy tratando de, yo tengo mi culpa en todo este tinglado, y no tengamos el detalle más que un decreto de alcaldía para despedir a gente que cogimos seguramente con 25 años, nos ha dado lo mejor o lo peor de su vida en el trabajo de la casa y ahora directamente a la calle. Yo sí hago un ruego a este plenario, y es que eso, de alguna manera, hay que poner remedio. Sí. Ha hecho una intervención de Óscar, ¿eh? Yo lo contrataría como actor, con todos mis respetos. Ha hecho una intervención totalmente espectacular. Ya, no, no, sí, sí lo entiendo perfectamente. Es decir, pero le ha faltado decir, es todo legal, es todo correcto. Lo que han hecho durante 30 años mal, tenemos que continuar haciéndolo mal, pero bueno,
Yo como político lo único que puedo decirle es que son tres plazas que son interinos, no podemos mezclar huevos con castañas, estamos hablando de funcionarios mezclando con interinos y con policías y con premios y con historias, vamos a ser serios. Es decir, aquí hay una propuesta de los técnicos en los cuales dicen que hay que sacar tres plazas que son de interinaje, hay que sacarlas a funcionarios, este equipo de gobierno las plaza, las saca, tiene las mismas posibilidades esas tres personas que están en estos momentos, que son los que, porque para que la gente lo entienda, son tres plazas de tres personas que están como interinos durante mucho tiempo ocupando, que no es propia. La casa decide que esas tres plazas se saquen y que opte todo el mundo, incluso ellos, para poder quedárselo como funcionarios. Ni más ni menos. ¿Es correcto lo que se ha hecho? Sí. ¿Es legal? Sí. ¿Atiende las necesidades que en estos momentos dicen los técnicos? Sí. Ni más ni menos. Y es lo que se ha hecho. Siento mucho que esa gente los hay con una edad avanzada, que a lo mejor no han podido aprobar el examen y se han quedado a las puertas. Lo siento tanto, igual como usted, señor Navarro, y usted lo sabe, pero las reglas del juego son así. No las inventamos nosotros. Por eso le he dicho, desde el cariño, tampoco ha sido de una forma despectiva hacia usted, de la forma de actuar, porque lo ha hecho bien, a lo mejor yo empatizo con usted, pero son así las cosas y hay que respetarlas. Señor Simeón, ¿el público tiene alguna pregunta? ¿Cerramos entonces el pleno? Muy buenas noches a todos.